sembra comencem la sessió ordinària del mes de febrer. Primer punt és l'aprovació d'actes de sessions anteriors. La de 26 del 6, la de 29 del 5, la del 8 del 5 i ja està. Partit Popular. Partit Socialista. Jo una coseta del 5, és que són molts mesos. Bueno, portaveu, vale, però bueno, 5, per mi fixes. No, no, que tinc el micro. Ah, vale. Si no, no et sentim. No, és que, home, el 5, estem al 2 de l'any vinent, jo trobo que és molt de temps. Trobo que és molt de temps. Ni mos en recordem nosaltres, ni se'n recorda la gent que mira el Facebook, bueno, que és molt de temps, vale? Nosaltres votarem a favor o en contra, com ens estendrem, però que és molt de temps. Simplement això. Bé, això s'ha parlat molt bé. Si és un temps considerable, també és cert que el mencionant de tant és el que és, i plenaris cada mes, doncs hem tingut un ajuntament que no té secretari en plaça, que anem a suplir-lo, té poca autoritat, té poca desaire, que n'hi ha plenaris cada mes, doncs, bé. És el resultat d'un context, que és el que hi ha. També els plenaris estan gravats en YouTube, en Facebook, tenim accés a ells. I ja està. Segon torn. Passem a votació. Vots en contra. Ja, un clar. Pots en contra, extensions, pots a favor. Vale, estic bé. Hem de ser un plenari que ens sorprèn, eh? Hombre, hombre. Hombre, hombre. I la del 4 no, perquè és una subxicada, si no l'hauré de tenir. Ara ja podem revisar. El segon punt és la moció del Grup Popular per a suport a la figura de la presó permanent revisable incorporada a l'ordenament jurídic espanyol per la llei orgànica 1/2015. Grup Popular, tenim la paraula. Bé, crec que aquest tema tots hem sentit parlar. També vol mantenir la presó permanent revisable. Volia contar-vos els casos en els que s'aplica aquesta pena, que és l'assassinat de menor de 16 anys o persona especialment vulnerable, l'assassinat que tinga lloc després de cometre un delit contra la llibertat o sexual sobre la víctima, l'assassinat que pertenés a una organització criminal, homicidi del rei o heredero de la corona, terrorisme amb resultat de mort, homicidi al jefe d'estat estranger o una altra persona internacionalment protegida per un tractat i genocidi. També dir que és una pena habitual en països com Itàlia, Regne Unit, França, Alemanya, Àustria, Suïssa o Dinamarca i que el Tribunal Europeu de Drets Humans ha considerat que la presó permanent revisable és un model ajustat a la Convenció Europea de Drets Tot. Partit Socialista. Nosaltres, en principi, no estem totalment d'acord amb el que diu la llei per certs punts. Pensem que al final és una cadena perpètua amagada i disfressada. Pensem que la presó és necessària, però hem d'entendre també la reeducació que pot tindre la gent. Al final és una reeducació per a aquestes persones en el moment que estiguin. Està clar que hi ha casos que no arriben a reinserir-se, però és que és difícil parlar d'això, perquè al final és una cosa que no te porta la llei. Compromís? Nosaltres també, igual que ha manifestat el PSOE,
no estem d'acord amb la presó permanent revisable, perquè entenem que per una part no compleix en la Constitució, en l'article 25.2, sinó que tu mateix, això, la persona que ho haurà de defensar és Melissa, que avui no pot estar així, perquè al final ella és criminòloga i és la que entén de dret penal més que jo. Al mateix temps entenem que no contempla ni determina la reeducació i la reinserció social, que ha de ser un dret fonamental del reo, i per tant, d'aquesta manera, ja que no ho especifica, entenem que pot fer que la persona estiga sempre en una situació de privació de llibertat, que per tant també s'està atentant contra un dret humà d'aquesta persona. I pel que es pugui aplicar a altres països, val, pot ser, no obstant, no crec jo que França, per tindre una presó permanent revisable, tinga menys casos de terrorisme o de violència masclista, i a la vista està els fets. Al igual que els Estats Units d'Amèrica, que no venen a ser una presó permanent, no venen a ser un gran exemple de que això funcione. Per tant, jo, en compte de centrar tants esforços en aquesta mesura, centraria més esforços en demanar una educació més digna, o formar persones en la igualtat, en la no violència i aquestes coses. Partit Popular. Bé, la presó permanent revisable no renuncia al mandat constitucional dels articles 15 i 25.2 que has dit tu. Perquè una volta complet el temps mínim de la pena, el tribunal considera que no concorreixen els requisits necessaris perquè el penal puga recuperar la llibertat, que si serà un plaç per aportar a cap una nova revisió de la seva situació. Dir que això es va posar en 2015 i que fins avui ningú ha estat penat encara per la presó permanent revisable. O sigui, no crec que sigui una cadena perpètua a mamà, però l'únic que dic és que quan el pare de Diana aquest o el cu que li hagi matat un fill per terrorisme i li diem aquestes coses, doncs igual. Aquesta gent vol justícia. Justícia, perquè n'hi ha gent que sabem que no van a reinsertar-se mai. Això és un torn. Tu dius que d'altres països també està la cadena i tal. És revisable als 15 anys, en Espanya són els 25 anys. Vull dir que d'aquí de casa de 10 anys és que també... 25 anys a la presó és perquè ja contempla... La llei ja contempla com a mínim 40 anys, no? La que tenim ara. És quan tu fes una tercera part de la condena. No tens uns anys, eh? Sí, 25 anys. No. Sí. Ja me la de micro. Vamos a ver. Sí, sí. Bueno, pasa y digo, no, creo y... No, se vuelve con... Segundo arco. Segundo arco, lo veis. A ver, claro. Sí. A ver, el Tribunal Constitucional no se ha pronunciado sobre si eso es constitucional o no, más que res porque no es capaz de generar jurisprudencia al voltant d'aquesta figura i, per tant, encara no s'ha posicionat, però ja hi ha moltes coses que diuen que atenten contra aquest principi fonamental. Després, jo crec que quan el Congrés dels Diputats i les Diputades, que ara ha canviat el nom, a instància de compromís, es pronuncia d'aquesta manera i diu majoritàriament que això no ho vol en Espanya, crec que si la sobirania recau allí, el Partit Popular no s'ha d'empenyar en
pero seguirá una norma que en cierta manera va a poder hacer caducar. Yo no creo que el problema de una sesi y es más allá, es que si estaría en medicina sabría explicarlo mejor que yo, o una, un violador, que al final para mí son terroristas, siga que si tuviste que tener una presa permanente revisable va a hacer que no pasen. Yo creo que el problema ve de una repostar, es de la educación, pero eso, doctor Medis, yo creo que haurien de centrar més esforços en altres temes i reivindicar altres temes i no aquests. I després dos dades, com estava dient Steven, el Consell d'Europa ja advertís, encara que en un acte el Tribunal de Drets Humans diga una cosa, que europeu diga una cosa, però el Consell d'Europa mateix advertís que tres per damunt dels 15 anys no són bones i que poden fer més mal a les persones i als reus que poder tindre una reinserció social i educativa. I després les Nacions Unides diuen que allargar aquestes presos pues, també poden produir certs riscos a les societats i portar-les cap a un canvi que no hauria de ser el més adequat. Per tot això, nosaltres votarem que no. No, segon torn i segon torn. Segon torn de persones, segon torn de PP. Ja l'han tingut. És exposició de motius. La primera és exposició de motius, heu fet ús de primera, heu estat el segon. Feu el segon o feu el segon de persones. Això és una cosa, diguem, que la pena màxima de presó que tenim ara a Espanya són de 30 anys. De 30. I en alguns casos ha estat inclús 40 anys. En Alemanya mateixa la presó revisable és als 15 anys, inclús en casos més greus als 20 anys. I a banda és que vulnera l'article 25.2 de la Constitució, que és el que havia dit, que contempla l'educació i l'associació com a quines com a punt de la pena. I tot això, i si pel problema la pell, jo si ho posa com a pare, igual, doncs igual, però no podem jugar en el sentiment de les persones, i jo tampoc, no puc anar en sentiment d'una persona de generar més cops. Perquè jo igual, si passarà d'una dia meva, doncs igual pensaré igual. Exacte. Però vull dir, però hem de mirar, no poden, com a polítics, no poden jugar en els sentiments. I així, no sé. Seu autor, per popular? No, és que... que ha sigut avalat pel Consell General del Poder Judicial i pel Consell de l'Estat per resoldre les polítiques. I dir que si quan es passa del tribunal, quan ha complit la pena mínima, passa per sí. A mi no és igual, és que sí, és l'únic que pot passar, és que mos torna a passar. I tot, mira, una altra xiqueta, o torna a passar. Si no s'ha per sí, que es quedi tota la vida, dins, que no visca. Però les firmes està veient que la gent té por a aquests casos i que volem que la persona que no està per a dir que no isca, que es quede, ja està, i el que isca, el tribunal ho dirà, que isca, perquè és una persona que s'ha arrepentit i ja està, però el que no, farà que no s'hi demani. Passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vaig a favor. Passem al punt 3. Que és la moció també del grup popular per garantir l'equilibri entre les retribucions i els drets de tots i cadascun dels agents i esforços de cossos de seguretat. Partit Popular. Això és una reivindicació que ells porten més de 30 anys. Conec que els aconteciments que han passat ara en Catalunya s'han vist en les condicions que els Mossos. Quan tots estem vivint en el mateix país i tots estan fent la mateixa feina, no s'entén que un policia autonòmic cobre 500 euros més que un altre. Que ells estan dins de la seva autonomia i els altres entenen que anar a viure amb estoque i tenen damunt més problemes
que entonces, pues, dir, fa més de 30 anys que estan reivindicant, fins ara ningú govern els havia ajudat en res i el PP vol ajudar-los pujant 500 euros més a la Guàrdia Civil i 400 euros més a la Policia Nacional. Sí, està repartit en 6 anys, ho estava buscant, serien 6.000, crec que 6.000 milions, i està repartit en 6 anys. Estaríem parlant d'un 25 mes de sueldo. I també el que volen, perdón, és que blindar-ho per a quedar el dia de demà i no vinga a la volta d'un govern i diga, no, ara 500 euros més. I tornem a estar igual, entonces és que s'arregle tot un poc. Eso va a tener cor. Bueno, a mí no me sembla mal que se equilibre tot i que cobren lo mateix, si al final son las mateixes funciones que cobren lo mateix als cossos de policia autonòmics que els nacionals. Si és el mosso d'esquadra en el xanxa o la policia nacional o la guàrdia civil. El que passa és que això hem de tenir en compte també que no passa soles en els cossos de policia. Jo, per exemple, soc mestre. Els mestres sí cobren tant. A Catalunya cobren 300 euros més. A Balears, per ser una illa, cobren 400 euros més. A Múrcia cobren 100 euros més. Al final, nosaltres, per exemple, som els que menys cobrem de tot l'estat. Llavors, si busquem per a la policia, pues, també hauria de buscar per a l'educació, per a la sanitat. Al final estem parlant de competències que unes de la Policia Autonòmica de Catalunya o del País Basc, tenen la competència de les autonomies i la Policia Nacional la té l'Estat. Llavors, ahí és qüestió de competència, és igual com en el tema d'educació, de sanitat, que tenen les competències de les autonomies i per això cada un cobra diferent. Però si ho busquem per a les coses de policia, doncs pues, també s'hauria d'anar. Per què no per a la resta? Al final són temes de pues, nivell de vida que es queda en uns llocs que en uns altres i per això a vegades cobra més en uns llocs que en uns altres. En aquest sentit, que no ens sembla mal, però que espera extesa a tots, a totes les professions. Compromís, senyor Torn. Nosaltres també fem paraules, fem nostres les paraules del Partit Socialista, entenem que és una reivindicació totalment legítima i per tant la veiem bé, també és una demanda que s'està fent no solament a este govern, ara en aquest cas una demanda que es fa al govern de Rajoy, però s'ha fet en altres governs. De la mateixa manera, entenem que estem demanant un tracte just i igual, però també entenem que de la mateixa manera que venim a reivindicar un augment per a equiparar-se a la resta de policies autonòmiques o de cossos i forces de l'Estat, doncs també podríem portar mocions a favor pues, d'un augment del salari mínim interprofessional, a nivellar-lo a temps europeus, equiparar la quota d'autònoms a Europa, per exemple, i també el que està dient, també en despesa en sanitat, en educació, en pensions, que l'última escama de pensions ha sigut notòria. Aleshores, ja que demanem coses al govern de Rajoy, des del Partit Popular, pues, també us animem a que presenteu aquests tipus de demandes que també són molt necessaris, inclús algunes d'elles urgent més com la reforma de les pensions o temes de salut o sanitat. O sigui, educació, perdó. Partit Popular, seu primer tot. Com vos he dit, portem 30 anys en aquest tema. Si voleu, a mi em pareix bé lo dels mestres, també es pot parlar. Cobrar més en una illa, això ja es passa a ells, és per a tots. En una illa també es passa a ells, no és ni la careta de vida, ni has de desplaçar-te, ni res. A veure, un guàrdia civil antigament firmaven unes condicions que no són les d'un mestre. No sé si les saps. Era les deu de treballar i a les sis estaven treballant. Llavors ells, després de 30 anys, els agradaria que si fan una feina igual que una altra, se recompensaria igual. Simplement, això, el tracte just. No en les condicions d'un mestre. Però bueno, té unes pensions, a mi també em pareix bé, però les va congelar. Anem a pujar poc, però aprovem pressupostos i que l'economia vaig a fresquent, que anem, vaig a deixar d'estar fent en el parc i pujar les pensions, a mi això també em pareix per bé. No, ja està. Jo el que porto avui és això, el que crec que és el debat d'avui és
estamos yo y también. Bueno. Ya. Eso es el segundo. Que quan dia lo dels mestres no em referia que les condicions dels mestres foren les mateixes que les de guàrdies civils, però em refereix que treballant les mateixes hores els mestres de Catalunya i els mestres d'ací, deixant de banda a Balears, a Catalunya cobren més que sí. Estic comparant el cas d'un cos, de policies amb policies i mestres amb mestres. No estic comparant en cap moment mestres amb policies. Estic dient que a Catalunya cobren més en general de tots els cossos, de sanitat, d'educació i de... No és que sigui una cosa excepcional de les policies, sinó que és en general en tots els casos. Mai no has comentat una cosa. Tu dius que el PP està demanat, doncs en premsa està posant que sindicats policials encara de negociació d'una zona. I el tax en de 22. Vull dir que el PP no té més persona amb 22. Vale, vols que t'expliqui per què m'han trencat? Jo sí, el PP no sé. Jo t'ho puc explicar en seguida. Bé, el segon toc, ja s'ha aturat el primer toc, el segon toc. No, el que tinc és dir, que els policies demanen 500 milions i... Sí, no. I el govern dona 500 milions de 3 anys, i és tot el que fa. No. Compromís, segon toc. Sí, vaig acabar que nosaltres el nostre vot serà favorable perquè entenem que al final és una reivindicació necessària i tot el que siga demanant coses a que el govern es posa les piles i treballa, doncs vosaltres ens trobareu. Però us tornem al mateix, és a dir, aquesta reivindicació és necessària i per tant entenem i és més així la comissió ens ho comentaris i ens dir clar, això és el que s'entén i tot això, però també pues, convidem a que altres coses com les hores i del tracte just, un finançament que així l'hem portat, el suel ha portat alguna vegada i nosaltres també hem portat el tema, doncs també donem aquest suport perquè també va en persones, en salaris i en vides, en aquest cas, de les valencians i els valencians. Segon torn, Partit Popular. Vale, primer contestar per tu. A veure, el Guàrdia Civil volien en 3 anys. Vale? Sindicats, estem parlant de sindicats perquè d'un primer moment va firmar soles la Policia Nacional. Quan parlem d'això és un tema molt difícil de tocar perquè n'hi ha promocions i això ho sap molt millor que jo. N'hi ha promocions, n'hi ha gent que va firmar treballant 24 hores. 24 hores tots els dies. El meu somri no tenia un dia lliure. Llavors tota aquesta gent no pots vindre de cop i repent i llevar-li certs privilegis que té. Llavors això va per promocions. Ells el que volen i prefereixen és tardar un mes i firmar-ho, bé? Que no dir, ara anem a firmar el que entren els joves i aquesta gent que diguem, ja estan a casa jubilada o anem a llevar els medicaments. No, ells això de moment no ho volen a Xina. I el mestre el que s'ha fet és l'equiparació total, o sigui, els dos tenen raó. Ells ho voldrien més a pressa i és el que sap que ells ofereixen els diners, però a més llarg plaç. Jo crec que això al final és sentar-se, s'han trencat, no, el poble es torna a oferir altres coses i crec que és preferible que s'enfaden i que es tornen a sentar mil voltes però que firmen i que firmen una cosa lògica i que no per a millorar el salari dels joves avui dia la gent que està jubilada o quasi promocions de 50 anys o això queden molt perjudicades. Passem a votació, voleu fer al·lusions contestades fora del torn a ells o no? Passem a votacions, vots en contra, abstencions, vots a favor. Jo estava dient només que el Partit Popular que sí, que s'han enfadat, El punt 4, moció del grup Compromís per instar Santi Socamps a renunciar com a membre del Consell Jurídic Consultiu. Compromís, exposició de motius. A veure, i això, la multa de divendres vam tindre una notícia que era que l'arzobispo auxiliar de València, Francisco Camps, estaven imputats pel cas de la visita del Papa i quan estaven resant van llevar la mà de la caixa, però bueno. Sabeu, la llei 6/2002 de 2 d'agost de la Generalitat Valenciana regula que els expresidents del Consell tenen dret a formar part del Consell Jurídic Consultiu per un període de 15 anys en el qual
reben un salari i orienten un poc l'acció del Consell, i són col·laboradors que pot donar una de l'experiència que han tingut al capdavant de la Generalitat. La normativa vigent, aquesta llei, no contempla un mecanisme per a retirar aquesta condició a aquells expresidents o a aquelles persones que han incorregut en actes i comportaments impropis i salvaguardar sobretot l'honorabilitat i la dignitat sobretot de les institucions valencianes. Les Corts valencianes es van pronunciar per a que Camps deixara el Consell Jurídic una vegada estar imputat pel cas de la Fórmula 1, votaren tots els grups a favor, solament qui es va abstendre el Partit Popular, sinó que tampoc és que tinga molt clar el Partit Popular que vol fer amb tot això. I, doncs, bueno, el tenim ja imputat en Fórmula 1, que és quan es va presentar aquesta moció, ara el tenim imputat en la visita del Papa, oblidant-se el manament seu. La Gürtel li està rondant, i jo crec que li caurà, Ricardo Costa, Correa, Pablo Crespo, Álvaro Pérez, tots aquests estan ja apuntat al senyor de la X, que és Francisco Camps, expresident d'aquesta comunitat. I després ja tenim casos que ja han arribat a condena i que almenys per dignitat i per respecte a totes les valencianes i els valencians, doncs, hauria de deixar aquest càrrec, com és el cas Cooperació, amb Rafael Blasco, exconseller, en la presó, que es gastaven els diners per a... I això em toca a mi de prop com a cooperant. Que es gastaven els diners que tenien que anar a països de Llatinoamèrica o de l'Àfrica per a places de pàrquing i en altres coses que no anem a citar així. Per tot això, Compromís pues, demanaven que l'Ajuntament es pronunciara per a instar a Francisco Camps a renunciar com a membre del Consell Jurídic Consultiu, que donar suport a totes les mesures que tinguin per objectiu recuperar als valencians i les valencianes tots els diners desviats per corrupció, que no són pocs, i instar a les Corts a millorar aquesta llei que regula mecanismes de retirada d'aquesta condició i que al final guanyem tots un poquet en democràcia. Partit Popular, d'acord? Bé, com han dit, nosaltres en la comissió jo no soc jutge, ningú de nosaltres som jutges. El dia que ell serà condenat, doncs no sé si voleu, hem de llevar-li el títol de molt honorable, de que isca d'aquest Consell, però ell, com ja han dit, ja va estar imputat, va ser innocent o no culpable, per falta de proves, com vosaltres vulgueu, que no va ser culpable, llavors nosaltres també creiem en la presumpció d'innocència i, com hem dit, creiem que quasi no hi ha ningú jutge, el dia que el jutge parli, llavors parlem res de més. Partit Socialista, primer cop. Nosaltres anem a votar a favor sobre l'invitació i que estem d'acord amb tot l'argumentari que es presenta. Compromís, primer tot. No som jutges, però sí que hi ha una cosa que estic dit ni tard. I l'expresident, jo trobo que s'ha burlat diverses vegades de les valencianes i les valencians. Ho va fer mentre governava i ho continua fent ara amb les declaracions que fa. Quan tens a exsecretaris generals del teu partit, quan tens una exalcaldessa que ha faltat, que els primers dies començava ja a apuntar que en València hi havia coses, el primer dia de declaració que va fer, que en València estaven passant coses i tu com a president dius que no sabies res, jo crec que almenys canta. Quan ja tens exconsellers que estan en la presó, almenys diguem per dignitat i per respecte a totes les institucions, doncs hauria de deixar, perquè al final ja ha presentat un càrrec representant a totes les valencians i els valencians i portant la veu de les valencians i valencians allà on està. Una persona que després diu que no sabia res de tot això, almenys per dignitat, dic, bueno, vaig apartar-me i no vaig estar ahí, perquè almenys seu no crec que fora, però almenys sí que va fer la vista grossa. Partit Popular, segon torn. La dignitat és cosa d'ell, no nostra. I com deia, ell diu que és innocent, és digne. Partit Socialista, segon torn. Compromís, segon torn. Sí, la dignitat és d'ell, però la democràcia i la qualitat democràtica és cosa de totes. És cosa de totes i per tant això estem instant a que les Corts, com a on residís la voluntat i la sobirania del poble valencià, que allí es pugui legislar en favor de la democràcia. Passem a votació. Vots en contra. Abstencions. Vots a favor.
Passem al cinquè punt, moció del grup Compromís per manifestar el suport a la competència de Generalitat Valenciana en matèria de dret civil valencià. Compromís. Aquesta moció també anava a ser pensada per la meva companya ministra, també com més experta en aquest tema, pitjor. Bueno, això és una proposta aprovada per la Junta de Portaveus de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Per tant, no crec que portem molt debat, ja que tant PSPB com el Partit Popular, Esquerra Unida i Compromís votarem a favor. Els únics són Ciutadans, que jo crec que pel tema que no estan molt implantats a la comunitat, doncs no sabien per on tirar. L'Estatut d'Autonomia del 2006, bàsicament el que ve a recollir és que un estatut proposat pel Partit Popular li dona la condició de nacionalitat històrica a la comunitat valenciana i, per tant, dona la capacitat de legislar sobre dret civil. L'any 2007, l'any 2011 i el 2012, durant el mandat del Partit Popular, s'aproven lleis com el règim econòmic matrimonial valencià, relacions familiars de fills i filles o unions de fet. Tot això, el govern de l'Estat, del Partit Popular, curiosament, ho porta al Constitucional, molts d'ells estan tombats i ja tenen sentències com el tema del règim econòmic matrimonial valencià, regint-se per el que marca el dret civil de l'Estat espanyol. Això, en certa manera, doncs, atempta un poquet contra algo que altres comunitats autònomes, com pot ser la comunitat fora de Navarra o com pot ser el País Basc, sí que ho tenen reconegut. Perquè uns sí i perquè altres no, perquè uns sí el Partit Popular no porta el Constitucional i a nosaltres sí, i de què tenen por que els valencians tinguem al final les nostres pròpies lleis. Inclús va haver un moment que es va fer un argumentari un poc desagradable, perquè crec que ja totes les valències i els valencians ens hauria de ser desagradable, i és quan van dir que allà pel 1707 els decrets de nova planta per justo de derecho de conquista ens van llevar els furs i per tant ahí van perdre tota capacitat de poder legislar, quan després la transició simplement va ser un moment de voler tornar a unir a tota la gent i que ens sentirem còmodes. Doncs bé, doncs en aquest sentit el que s'està demanant així, i al final per el vostre vot favorable, perquè ja ho va votar a favor en la Federació Valenciana, és manifestar el suport a la competència de la Generalitat Valenciana en matèria de dret civil valencià, tal com està prevista l'Estatut d'Autonomia, sol·licitar a les Corts que prenguin la iniciativa de reforma de la Constitució i comunicar aquesta decisió als grups parlamentaris de les Corts valencianes i el present acord que es comunica a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies com a entitat que ha impulsat aquesta moció. Partit Popular, segon torn. Anem a estendre molt perquè pensem d'altres coses, encara que això té més profunditat de la que parlem. El que parlem antes sobre si la comunitat autònoma de Catalunya li pagava més als policies o altres, el que estem fent és diferenciar una quantitat de coses que pensem que si estigués centralitzat és millor. I quan el Tribunal Constitucional dius que ho ha tombat i hi ha unes peticions que ho ha demanat, suposo que s'ha fet que no estarien correctes. Això estan els jutges. Això estan els jutges. El Tribunal Constitucional. Estan els jutges. I no com han dit antes, referent també a Cans, que si va doiar el juzgueu i el condeneu i tal. Això estan els jutges. Tots tenim dret a la innocència, però no és intentar defendre-la, a la presumpció. Si són culpables, però un jutge dirà que serà culpable i em condenaran i li llevarem els títols i li llevarem el que faria falta. Però ja de principi dir que es retire del consultiu on està, doncs pensi que no ho ha fet. Per tant, l'estatge de principi. Que som el primer torn. Nosaltres estem d'acord amb l'argumentari i anem a votar a favor. Només segon torn o primer torn? Sí. A veure, no vaig tindre's quan el vostre partit ja s'ha pronunciat a favor que això tira avant i quan sobretot s'han tombat lleis que va aprovar el Partit Popular governant. El Tribunal Constitucional és un tribunal nombrat per polítics, és una càrrega política, té una càrrega política perquè es dedica a interpretar la Constitució en certa manera. Aleshores, són jutges però nombrats per polítics. Aleshores, una càrrega política té. No, per favor, no s'ha de preguntar. En aquest sentit, sí, el Tribunal Constitucional és un acte polític, sí, i tant.
Si voleu abstindre's, no acabé d'entendre l'abstenció, però bé, al final el vot favorable a això va en que les valencianes i els valencians puguin legislar sobre certes coses per la nostra història. Més o menys. Partit Popular, segons tot. Però com tu has dit, el Partit Popular ho va aprovar, però és que jo no tinc que pensar igual que tot el Partit Popular. Jo puc discrepar en certes coses, si tu penses igual que tot el teu partit, ho sé molt. Jo preferís castigre perquè n'hi ha certes coses que no tinc clares, i ja està. O que pense que no deurien de ser així, però allà. Partit Socialista, segon torn. Compromís, segon torn. A vosaltres per la recentralització, quan un dels pares de la Constitució és fundador del vostre partit, justament per articular aquesta descentralització i que tota Espanya pugui viure en un estat d'autonomies i poder ser cada un com és dintre d'un únic estat que és Espanya, ostres, jo crec que el Partit Popular no està arribant ahir. Ara entenc que per certes coses vull fer-li la contra a Ciudadanos, però bé, lamenta que no voteu a favor realment, perquè crec que és una cosa que a totes les valencians ens hauria de dir. Estem a votació, vots en contra, abstenció, vots a favor. Passem a la segona part del plenari. Proposicions no hi ha, més discursions tampoc, informes de sobres de govern. Este cap de setmana començarà una nova exposició en la Casa Senyoria, que és d'Oxana Bastis, i estarà a març i abril, l'horari de sempre, esteu convidats a assistir. Després, avui hem repartit ja per comerços i pel poble i de molt pensarem en xarxes un concurs de carrers que hem organitzat, que serà del 22 de maig al 10 de juny, i l'hem organitzat junt a Fedor, per un costat per atreure gent al poble, però sobretot per a millorar la cohesió social i el veïnat, i també per millorar la imatge del poble. Així que us animem també a que tots els vostres carrers participin. Teniu les bases, demanes xarxes i ja repartides pel poble. Després, potser s'ha retrasat alguna cosa, segurament, perquè tenim també a un brigar més de baixa, doncs anem com podem. Avui estava jo fent de brigar, els dos fent de brigar. Després, en unes setmanes segurament hi ha un nou cartell del cicle de literatura, que estem mirant d'afegir-li també cinema, perquè era una demanda que teníem i volem mirar si ho posem en el mateix lloc. Després, suposo que ho haureu vist pel poble, és el 30 aniversari del Cor d'Orgo, i han organitzat un cicle de concerts per celebrar-ho. El passat dissabte va ser el primer i este dissabte serà el segon, que ve l'Orgo València Infantil. Hi ha molts xiquets allà i la veritat és que té que ser molt xulo de veure. I han organitzat també un taller coral infantil. Com a regidor de Cultura i crec que de part d'ells, convidar-vos a assistir a tots els concerts que han organitzat. Després, s'havia plantejat un curs de manipulador d'aliments que va estar mirant Carl, l'ADL. En principi s'havien apuntat 6 persones, però hi ha posat un mínim de 10, llavors ho aplaçaran per a decidir un mes o dos, però si s'apunten aquestes persones que falten i poder-lo realitzar i així no deixar-ho perdre. I per últim, perquè crec que se'ls oblidarà dir-ho, que ja estan els resultats del procés de participació ciutadana penjats en les xarxes, però els idiomes estan molt mal. Entonces, vingueu a València i espereu que estigui ben traduït, perquè ahir l'empresa ens ha quedat un fallo. En castellà està bé, no? No. Hi ha algunes... No, que no està bé sempre fallo. O sigui, sí, està bé, que està redactat originalment en València. I que algunes fan bé. De traducció de noms que no sabrem ningú que traduï. Com un casteller, hem dit en castellà, però no, pràcticament. Entonces, per si entreu, mireu, que s'ha
sabíeu que ja estem enterats i que hem dit a l'empresa que ho corregisca a la major brevetat. Va, llavors... Vale, des d'Educació informàveu que la setmana passada Convima, que és l'associació Convima a la Marina Alta, va fer unes jornades educatives i este any diversos municipis, no tots, però quasi tots de la Marina Alta hem fet una aportació a aquestes jornades, vale, perquè ho tingueu en compte, i hem participat en elles. I per l'altre costat, i ara us pertoca que Alfonso està fent ja l'informe tècnic del planificant, vale, i ja va reunir en Jesús, el director de l'institut, i ja està, bueno, li va dir, ell explicar-me específicament les necessitats, i una volta que tinga ja l'informe tècnic fet, i així que tindrem que pujar a plenari perquè l'aprovem i podrem enviar-lo a la conselleria. A veure, benestar. S'han estat fent gestions en la MASMA, a nivell de subvencions, avui he estat parlant amb la coordinadora de la MASMA en aquest sentit. Després, i IMA, en Corregisca, han estat les subvencions de promoció de l'autonomia de persones majors. Bàsicament el que coneguem com la gent major diu la gimnàsia i anar a la memòria, val? Que es demanen tots els anys i que són activitats que, doncs, que tenen una afluència de gent i que se'n tornen a demanar. I acudirem a una reunió de regidories d'igualtat de tota la comarca al voltant de, per a veure les activitats del 8 de març i vam estar tancant, l'altre dia estarem tancant una acció conjunta que farem amb tots els ajuntaments i assumir com a propi el manifest del 8 de març que farà la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Bé, jo simplement comunicar-vos totes les coses que està pendent en el tipus forestal de subvencions financerament sostenibles. Estava un poc el tema bloquejat perquè Diputació no tenia aprovat el pressupost aleshores. Avui Diputació ja ha alliberat la partida i ara tenim un xicot de problema en el tema de nidificació d'aus. Aleshores estem mirant intentar desbloquejar la situació per entrar a netejar abans de l'estiu. Vale, si no, pues, el que dia conselleria i si no es recomana que haurem d'esperar en octubre, pues, jo crec que serà la voluntat de ser entre Diputació i nosaltres treballar perquè sigui abans de l'estiu. També està a punt de tancar-se les obres del camp de futbol de la grada de les Avieres. Allí farà falta una inversió, diguem, fora de projecte, que és una banana perimetral en la graderia per evitar que caiguin els xiquets, llavors això va fora de projecte i s'està demanant pressupostos i la tanca s'ha de posar per fer la recepció d'obres o si no la recepció d'obres vindrà condicionada a l'instal·lació de la tanca. El tema de reciclatge, que no sé si preguntareu i tal, però bueno, tenim dades provisionals d'esta setmana. Estem en taxes de reciclatge de comptant resta i l'orgànica conjuntament, és a dir, el que abans es considerava com a orgànica o com a totú. Estem en números del 36%, l'últim número que teníem era un 16%, és a dir, hem pujat 20 punts en una setmana. Si llevem la resta i considerem l'orgànica com una fracció reciclable, que és conforme es diu la llei que s'ha de considerar, estem en taxes de reciclatge del 82%. Per tant, tots els xicotets problemes que van sorgint i que van resolvent-se en la mesura que les possibilitats i que és una cosa, diguem, que és pròpia del procés i normal, sí que és cert que i sí que dona satisfacció veure números del 82% en taxes de reciclatge. Val? Després són números que jo tampoc es faig massa cas, vale? Sinó que simplement dir-ho ja tindrem més números quan tinguem un balanç molt més ampli. I després el tema del futbol, no sé si preguntareu després o no, però sí que és cert que la Diputació ens va resoldre ja la subvenció de manera formal. Ahir va quedar un debat un poc estrany i tal, després si voleu en parlem més i tal. La nostra intenció, ni la del govern ni la compromís, era polititzar el tema. I ja està, vull dir, tampoc pensa que tenia. Jo ho vaig... No, vull dir, manifestacions públiques no n'han fet, la veritat, però tampoc. No consideràvem oportú ni volíem calfar més l'ambient. Sí que vull manifestar que, i ho manifesta públicament, que la subvenció es va demanar en un acord plenari en unanimitat dels tres grups. Per tant, penso que és una cosa que els tres grups desitjaven i que els tres grups volien i ja està, doncs cadascú faci les seves interpretacions.
I després una altra, si vam fer comunicar com a resposta primera que va fer el Partit Socialista, però entenc que això ja són coses més de partit i potser si fos preguntes podries contestar, però que en cap cas era voler apropiar-se de res que no es correspon, perquè primer li correspon a l'Ajuntament, als 11 regidors que han votat a favor, i segon li correspon també a la gent. Per tant, res més. Prexi, preguntes? Jo tinc dos preguntes, una per una o en quantes veu? Vale, l'últim tema que has parlat, el tema del grup, quan podeu no politiseu, jo la veritat és que no sé si esteu referint-se pel PP o pel PSOE, no ho sé. Jo dic, nosaltres no politiseu. Nosaltres, tu no mos avises, no som una comunica que va vindre César, en la vista institucional. Creguem que saps massa bé com van les visites. Nosaltres, governant, va vindre el vicepresident de la Generalitat en aquest moment, podem avisar de tots, de fet estava Miquel amb nosaltres, va vindre una consellera socialista, també van avisar de tots, també va vindre el PSOE. A nosaltres se'ns comunica per el partit, venim així, i tu reconeixes que mos tenies que avisar, com ho dius a mi, quan estava César passant el PSOE. Sí, quan tu ho reconeixes. I entonces, quan nosaltres passem allí, no volem politizar. Quan jo dic, Ignasi, posa't la foto, en la que anem a pensar en el nostre Facebook i estàs en la foto. Quan vas a parlar en César, nosaltres ens podíem haver arribat perfectament, que és el moment en què esteu tu i César parlant, que és el vídeo que després va aixir per ahir. Nosaltres en ningú moment vam voler dir ni per darrere ni res, perquè tu eres l'alcalde i tu és el que estàs parlant amb el president de la Diputació. Que agraïm a la Diputació totes les obres fetes i no veiem a l'Ajuntament. Jo a l'estat de Diputació totes les obres fetes perquè tu el primer dia vas dir que anava a ser una Diputació d'amiguets. Entonces, com ens han donat, ara, perdoneu, estic un poc bloquejat, però en el Facebook Popular es posa jo perquè tots els diners, totes les obres que s'han fet, tants diners, jo s'ho agraïs, perquè també pense que a part no sé què va dir, és que és la vostra faena. La vostra faena és treballar per el poble i que vos donen subvencions i que es facin coses millors. Entonces jo, com vau dir, que era la Diputació d'Amics, doncs jo li vull agrair tots els diners que es destinen així. És a dir, que per a nosaltres no va estar polititzat, si no, no estaries en la nostra foto de Facebook i mos haurem pogut arribar, clar, que veig, i no, van dir que no, que l'alcalde és tu. Jo crec que simplement, almenys al sobre, un perdó, també la sobra tindre, jo crec. I no haguem entrat a Sina, però amb altres ahir, la veritat és que jo crec que no mos volem clavar. Això hi ha molt d'altres que no volen convidar. Bueno, sí, però això del tema de polititzar, però no mos va convidar, però és que nosaltres almenys estàvem, el PSOE no està, i pareix que en les fotos, o quan és César, pareix que el PSOE no estiga. No, el PSOE no estava perquè no estava avisat. Jo quan dic no vull polititzar, no vull ni per posar-ho ni per PSOE, que l'inventarà, perquè no vull polititzar el tema. De fet, jo he reflexionat molt respecte a aquesta foto, no diré si m'agrada o si no m'agrada, jo entenc que el que has comentat tu, que al final jo soc l'alcalde i si em donem una foto com la tinc que fer amb vosaltres, quan el PSOE o quan qui sigui, perquè al final jo represento a l'Ajuntament i no a... no en aquest cas al col·lectiu de compromís, que representa l'alcalde, a l'alcaldia i ja està. Sí que és cert que protocolarment no ho van avisar. Quan jo vaig veure tota la comitiva, doncs vaig dir, cuidao, saps què? Perquè potser sí que m'ha hagut d'avisar. No ho van avisar també perquè segurament si quan venís a marxar es produeix el lío este, jo ja tinc una experiència prèvia i aleshores vos avises. És a dir, si venís a marxar, va vindre, no se va avisar ningú tampoc, en un acte de normalitat, i ningú deia res. Doncs, clar, si a mi, ahir, ja en certa manera se'm venen pegat les hostes que se'm han pegat, doncs sí que van ja sobre ells i dic, doncs bueno, ara ve el diputat i tal. Però per mi, sincerament, la visita no tenia més importància que una reunió normal i corrent entre un representant d'una institució i un representant d'un altre. Ja està, tampoc vaig concentrar més. Que el PSOE li pugui molestar la foto no és una manifestació que ja van fer, que jo en la seva postura també l'entenc, però que no era ninguna intenció, vull dir, ho acaba de dir, que no vull que portem al camp de futbol, és una cosa que pense que és de tots i que passa per tots i ja està. I a mi la foto personalment, no diré el que em pareix, personalment, com a alcalde, doncs entenc que ha d'estar, però bueno, ja està. Tampoc tinc molt més que dir. A mi em va sorprendre, jo no ho sap, que jo m'esperava una visita de César Sánchez, així en l'Ajuntament, una conversa formal entre jo i ells, en una setmana en què nosaltres estava tot el tema de basura i tal, i tenia centrat molta energia en la basura, i m'esperava una conversa amb ell i ja està. Quan vaig veure tota la comitiva, em va sorprendre, de fet no estava ningú d'ells tampoc. Vale,
Si vos tenés que avisar, pues hay que saber cuántas voltas, pero bueno, no es ninguna intención ni politizar ni de res. Y no lo digo tampoco, no sé, lo voy a decir como acusación, ¿vale? Yo entiendo la vuestra postura como gente que acompaña a la comitiva del seu partido y entiendo que el PSOE no ve porque no se le avisa y que ellos son responsables tanto de que ellos no vinguin como que de vosotros no vingueu, sino es porque pues, se avisa el vuestro colectivo. Pero entenc que és un funcionament normal de quan del conseller tampoc s'ha vist a ningú i no passa res. I no ho sé, vull dir, no sé si les administracions sempre haurien de deixar de protocolar, d'actes protocolaris i històries rares d'aquestes, però en realitat que no han fet ninguna i ens haurien de centrar les coses en treballar. Vale? I quan dic treballar, vull dir que César vingui així, mantenir una reunió en el cas o la persona que presideix aquest ajuntament i es parlen de coses de l'ajuntament. No passejos, així anar a veure obres i tal, que, bueno, que a nivell pues, mediàtic poden estar molt bé, però a mi sincerament no. Ni m'aporten res, ni penso que siguin necessàries. De fet, aquest ajuntament no penja ninguna placa de res del que ha fet. Jo res no he fet ninguna foto en res del que s'ha fet i he continuat sent la idea. Jo li agraeixo a la Diputació la part de la subvenció, també és cert que César diu que haurà una aportació de 375.000 euros, aportació sí, ho veig. No sé si en la càmera, però en privat del país, l'aportació són de 300.000 euros. Sí, sí, però una cosa és el que diu ell. Jo ara mateix en el vídeo no ho sé, ¿vale? Però que a mi l'acte, pues, sincerament, són actes que m'agraden. Que si els tinc que fer com a alcalde, perquè el sistema en certa manera funciona així, pues els faré més a gust o més a disgust, però que a mi com a alcalde i com a president d'aquesta corporació són actes que crec que són imprescindibles i que està aquí, que aquesta corporació que estem no farà. Vale, doncs vos diuen nenes que se tardaran més o menys, jo també quan estàs ahí anem a veure que se tardaran més o menys, però bueno, s'ha complit que ahir la visita era demostrar els diners que s'han donat en els pobles, per així, se parla d'això. Que tu creus que era una conversació privada? Jo sé que tu vas preguntar com anava a ser la visita. O sea, algo sabies. No digues que creus que era una mesa que ja xerrava perquè algo sabies. De fet, sé que va ser fins a algunes classes que vas dir, però jo no vull clavar ahir. Jo ahir no vull clavar, que m'ha volgut clavar vos ahir. Nosaltres simplement era, el president venia, tu dius, era comitiva del PP, evidentment, és que hi ha diputacions que són del PP, no són d'un altre. Tu acabes dir que vam dir, va ser massa, perdona. Sí, però va ser un acte més amic o algo. Al final de la partida de... Jo també pot vindre gent de PP en actes nostres i no avisar-vos perquè crec que són actes que no són institucionals, este sí. Entonces, más o menos, tenim les nostres reunions i tenim tots, el president, el vicepresident, i no diguen res. Per això no van dir res d'ell, crec que així pot vindre i dic no. Però este acte jo crec que sí que el sabies. I dir això, que nosaltres no volem polititzar, simplement vam agrair la subvenció que el futbol costa tant de temps buscant, que el PP també estava en el programa i que al final ho faràs tu i ja està, simplement és això, no passa res, es farà, el poble ho tindrà, ja està, però nosaltres no anem a polititzar i no, i per això, per dir, posa't a la foto, el que dèiem és que estàvem allí i després no ens vam voler clavar, ja està. Que t'agrada més o menys? Doncs n'hi ha moltes coses, que t'agrada més o menys, ja està. Acabo, eh, sobre? No, tampoc m'hem apuntat massa, però sí que és cert que el president de sí i tal, i el pregunté a un dels assessors, a la que ve, doncs una visita que ha de los pueblos i tal. Una cosa així, avui no m'ha robat el comentari, una visita. Ara tinc una visita, jo penso una visita en l'Ajuntament, doncs no ho sé, vull dir que visitarem a Imma i a Lídia, tampoc ho sé. Entonces parlant, doncs diuen, bueno, doncs anem a veure les obres que s'han executat i ja està. Però perquè jo, sincerament, una visita, doncs una visita, si vens amb mi a parlar de problemes, és a dir, del tema de l'àudio, per exemple, o de problemes estructurals, és una reunió de treball. Però una visita en l'Ajuntament, doncs jo vaig pensar, doncs a veure què visitem. Entonces, doncs clar, en una situació, ja et dic que per a mi era incòmode, perquè o parlem de feina, o jo no tinc temps ni ganes de participar, que m'agrada l'obres, doncs bueno, doncs vale, doncs anem allí i ja entenem que havia de complir en l'acte protocolari i ja està. Però jo continuava pensant que venia ell i ja està, hi ha un diputat, ja, no 30 persones que... Bueno, 20, 30, 15, no és igual. Guapo. Els 15 podíeu arribar a ser. No ho sé, no va correu. Però bueno, jo vaig a la porta i dic, hòstia,
però bueno, que tampoc m'importa molt més, vale? Jo aquests actes protocolaris sabeu que li donen la més mínima importància i que molesten més de lo que realment crec que productivament són. De tant, a partir d'ahir, res més que dir, sols una cosa, i a mi sí que m'agradaria que quedava clar això. El camp de futbol no el faré jo. El camp de futbol el farà l'Ajuntament d'Orba, l'any 2019, i si estic jo sí, el faré, estaré en jo l'alcalde, si no estic jo, farà una altra persona, i està per l'Ajuntament d'Orba, perquè és un acte que s'aprova per l'Ajuntament d'Orba. Si nosaltres som minories, si vosaltres ho votarem en contra, no sabrem com donar la solució a això. I ja ho vaig dir allí en la reunió, i ho torno a dir públicament, i si es fa, si l'Ajuntament pot demanar la subvenció d'això, és perquè el vostre govern va fer unes gestions per comprar unes accions. Això jo ho vaig dir a César i a Bernabé i tal, i és així. Jo personalment, a part quan aquesta gestió li estic agraït, i a quan m'he parlat amb ell en privat, també pensé que com a director de l'esport va fer la seva tasca important. Per tant, això es pot donar el cas que es comencen una gestió de quan de Paco compren accions, continuen una gestió nostra que tenen una subvenció i acaba millor el PSOE governant i executant i plou. Però el que vull entendre és que és una cosa de tots. I ja està. I a mi el passeig de Teixe em molesta més que m'agrada. I després em molesten les declaracions, però s'entén, les entenc en el context aquest i ja està. Però queda ben clar això. I ja està, i el que han dit, que si vull creure que se'l pega i el que no, no, però... Sabeu que n'hi ha precedents de sobre que nosaltres en poques voltes ens hem necessitat per allà i n'hi ha algunes obres i històries. Dóna dues cosetes que participarà al ple realment. En el que refereixes a polititzar el tema, és a dir, quan hi ha una... A què? A polititzar el tema. Quan hi ha un acte institucional que ve una institució, o sigui de conselleria, o sigui de la Diputació, doncs el normal, el que s'ha fet fins ara, no sé si ho canviareu, és que l'alcalde, i tu saps, convida tota la corporació que tal dia, tal hora, vindrà el president de la Diputació. Un matís, Paco, per contestar-te sobre el punt. Això no s'ha fet fins ara. Fins ara s'ha fet el que he dit jo, que va venir a avisar Marxa en un acte institucional organitzat per l'Ajuntament d'Orba i no el va avisar. I quan no venia a veure quantes reivindicacions, jo vaig entendre que era una mateixa fórmula. De fet, tampoc vaig quedar massa volta a si volia convidar o no, perquè és una cosa que ja et dic, a mi em molestava més que feina el que era, però el que s'ha fet, el que hem fet nosaltres en la Junta de César és el que s'ha fet en aquests 3 anys de legislatura, que és diferent al que es feia quan vosaltres, però és el que s'ha fet en aquests 3 anys de legislatura. Jo és que ho tinc diferent. Una cosa és que vinga el conseller Massa a un acte puntual, que és una partida de pilota, i altra cosa és que Diputació, que ha portat a un grapat d'euros en totes les obres que hi ha, vinga una visita d'obres. I quan ve una visita d'obres, el que pensa que s'ha fet fins ara, no fins ara, quan governem, no ha de convidar a tota la corporació. Venia qui fora l'autoritat del president o qui fora, es recibia a baix, es presentava a tots els consellers, pujava a si dalt i així s'exposaven les obres que estaven fent-se i quines necessitats tenia el poble el dia de demà. I possiblement en aquest acte que ve a tota la corporació i tal, doncs que m'hi hagués pogut, doncs que m'hi hagués pogut, doncs el president també ha dit, i tenim previst, si quadren totes les coses, el dia 21 aprovar el camp de césped. I no dir-ho allí en un lloc que pensa que no era el lloc. El lloc era així, així dalt. En tota la corporació, els consellers que l'havien pogut. Pensa que és la forma, tampoc es tracta que si no ho ha fet mai, pensa que l'heu de fer així. Conselleria tinguem que fer conselleria qualsevol obra que sigui important, que ve a habitar obres i a exposar, i s'exposa quines necessitats del poble. I entonces, per tot el poble, si es parla, i es parla per a tot el món, diguem-li quines són les previsions que n'hi ha. Ese pensa que és el motiu, pensa que és un fallo, que pugui haver un sentit que està convidat o que no és convidat. Toca l'alcalde convidat. Mantén de la Diputació que venen visita institucional tal dia a tal hora. El que vulgui i pugui que vinguin. I no té més problemes. Després vindrà el que vindrà. Després, el que refereixes, per exemple, que anava tota la comitiva, el normal és que si visiten 4 o 5 pobles, s'acompanya el president, el que vol va i el que vol no. No va anar a Sagra, va anar a Benarbés, als pobles, però és quan passa, perquè dos dies no ve només un poble, sinó que fa el recorrido. I el que tu comentes, que no ho fem mai, jo penso que he vist fotos de Valdoví, vamos, per tots els puestos, de Valdoví quan estava a la fireta, doncs eren fotos vostres, és que ni es va convidar a la corporació a assistir a la inauguració. Ah, sí, sí.
Baldoví, a la foto, perdón, a la foto de Baldoví, que era algo que nadie, no sé si se va a convidar de part vostra o de part de Hacedor, no sé, igual, sentir como todo el pueblo, como yo, pues que acudisca. Pero fotos en entidades de partido vostre, como es Baldoví, vamos, foto a punta pala. No pasa res, tío, o sea, que no pasa res, que es lo normal. Si es que es lo normal, no, no. No pasa nada, que no estén criticando que nada o que no nada, si posiblemente igual no deben nada. Pero bueno, son las decisiones de cada consensado. Y bueno, y también. Yo creo que, y ahora cuando digo siempre las cosas que ya vos convide a todo anar, y ahí recuerde perfectamente que vos van a convidar desde la regidoría de economía local, tanto a asistir a la fileta como específicamente a anar a ese acto. A presentar en la campaña al pueblo de Ure. Supongo. Todos convidados en un plenario. Y os podéis buscar el vídeo si podeu. I a Baldoví el van convidar a nivell de partit. Per això ell no va parlar en acte ni res. A veure, per acabar ja, dos coses. Quan jo dic política del tema, el dic en el sentit que s'insinua o es diu que jo vull apropiar-me o que nosaltres podem apropiar-nos del camp de futbol. Ho torno a dir, jo pillem davant de 1.000 persones. Bueno, quan dius a polititzar i tal, jo ho diré davant de 1.000 persones. Nosaltres no podem apropiar-nos del camp de futbol. De fet, la gestió del camp de futbol comença a comprar les seccions que nosaltres ni estem ni se s'espera. El tema de la cognitiva, jo ho he dit, a mi no molesta, a mi sorprèn, però no molesta, vull dir que acabo lliure de fer el que vulgui. Jo personalment, Guillem de Bossap i Francesc, que estan en altres més institucionals del partit, a mi aquests partits no m'agraden, aquests actes no m'agraden, ni inclús els de compromís, però bueno, ja cada uno allà en el seu. I que coincidixes que el lloc no és el correcte per anunciar una subvenció, jo coincidix que amb tu i afegis que ni el lloc ni la data. No, però és que no hi ha resolució, subvenció. I entonces és el que jo comento, vale? I després no sé qui polititza què, però jo dic a un diputat, ara la guinda de pastel seria el camp d'herba, això no ho sabrem, està mal que resolen les subvencions, telefonar per darrere, això és una bomba, hi ha que soltar-lo, doncs passa la notícia. Doncs bueno, jo ho agraeix, però coincidís i això ho ha dit, que ni és el lloc ni és el lloc en certa manera, perquè no estem tots, vosaltres digueu que no estem tots perquè jo vos convido a tots, és cert, però venim actuant en la línia que s'ha actuat, i no estem tots tampoc perquè no és una comunicació a l'Ajuntament sinó que és una comunicació a grosso modo a mi personalment i davant d'unes càmeres, però bueno, tampoc hem fet tot el que hi ha més poc. Segona. Canviem de tema. A veure, el tema de la basura. Les basures s'obren i es revisen? És una pregunta, però. Ah, vale, no, però sabem que les basures s'obren i es revisen. Les basures és... Els operaris van tindre la seva formació i ells fan la feina en la formació que van donar. Jo no crec que s'obliguin de revisar les basures. Jo m'han dit tres persones que n'han revisat la basura. Que n'han revisat la basura? Sí. Clar, no s'obliguin. Vull dir, l'orgànica, ells tocant-la, tenen la capacitat de saber si n'hi ha o no n'hi ha. S'obliguin. La basura, la bolsa està oberta. Si l'obliguin, millor encara. Si l'obliguin i comproven si està bé o està mal, millor encara. Ojalá pudieran pararse una a una y revisar si hay algo que no hay que ver más. Las carguen y eso es... Bueno, perdona. No sé si legal, moral o consigo. No es. Una otra cosa. Ya posats... ¿Está la vía pública o si no legal? Jo no ho sé, legalitats en la basura n'hi ha moltes i n'hi ha moltes altres que no són, però tampoc és legal tirar la basura a 12 del matí i amb això ningú de vosaltres s'ha pensat. Jo he dit moral, jo crec que en el moment de les cultives... Em preferís que Rafa, que el que era clar era que tirar la basura a 12 del matí no era legal. Però que no em pareix, és que s'obliga perquè, a veure, que tenim una vida privada i que no, a veure, hi ha coses que no ens agraden, que m'ho miraré. Jo no tinc constància que s'obrin. Ara, si s'obrin l'orgànica i es revisen i en certa manera es fa un mostreig, a mi em sembla perfecte. Perquè l'objectiu és reciclar i l'objectiu s'ha dit sempre que qui no recicla bé no hi se recull la basura perquè en certa manera hi ha un reglament i per tant hi dona legalitat a això, és que s'ha de separar i separar bé la basura. No crec tampoc que ningú no fes. Ara tinc la curiositat de veure què ha menjat o què ha gastat una persona, però bueno. Després sé que també hi ha hagut cases
que no vamos a entrar a soplar la basura. Que vull dir, vull passar la basura i la basura està ahí. Els altres han creat per telèfon a neus i neus ha dit, bueno, que no sé qual és el precedent, però que s'hi tirarà en un altre sitio. Vaig a tirar un tros, no sé el que pot dir Neus. Jo sí que sé que tots els que m'han criat a mi, que ens heu dit molts, i és el que acaba de dir, que és una cosa normal del sistema, i és una cosa que aprofite per a dir, n'hi ha que agrair-li a gent d'Orgo, que això sí que és extraordinari, que és que en els fets on hi havia abans contenedors no apareguin bolsos de basura, és a dir, no estem tinguent problemes en la rotonda, no estem tinguent problemes en l'altre poble, no estem tinguent problemes en el Empallà, i va tenir una bolsa o dos. Perquè la gent no tira la sura i això és un fet d'agrair quan s'ha demostrat que en altres llocs quan hi ha aquests contenedors la gent continua, la gent cert temps continua tirant la sura en llocs on hi havia contenedors i això és un dels ports que teníem que podria passar i realment no ha passat i per tant tenia que agrair-ho. També és cert que hi ha energúmens que tiren la sura i hi ha punts de concentració entre Orbeta i el carrer de Xapa i hi ha un altre punt de concentració entre la Plana i la Palmèria que hi ha energúmens en totes les lletres de paraula que tiren la sura ahir. Para que, en ese vídeo. No tinc fotos, intentar recuperar les fotos. Sí, afegir-ho a dos. Jo pense que quan un govern fa... És una cosa, vull que contestar la pregunta normal. Vull que el passat dissabte, si no recordo mal, va tindre... Això va ser allà, l'experiència. 5 incidències d'aquest tipus. Que a la una i mitja del migdia estaven resoltes. Avui n'han tingut una altra i a les 9:30 del matí estaven resoltes. Són coses que quan passen moltes ja sabien que passaria i que això requereix un temps d'acomodament tant pels veïns com per l'Ajuntament com per als operaris. Jo penso que qualsevol canvi és difícil al principi, que jo crec que les persones que ho feu en aquest moment crec que ho feu per bé, però jo veuré fotos veure basura en el barranquer, veure gent que diu a mi no m'arrepeguen la basura de casa, veure que m'han escarbat la basura, que l'alcalde has de dir que es pot tirar la basura en altres pobles. I això no ho ha dit. M'ho has dit a mi. Ah, sí, està gravat. Bueno. Vale. Que en situacions... Me ho has dit a mi, vale. Està gravat. Vale. Un moment, Sol, jo ara contesto. Tu pots dir el que vulguis. Jo t'he dit que en situacions, o millor la frase és aquesta, però en un context de que en situacions d'urgència, en la basura, s'ha demostrat que no és urgència, que a ningú li va la vida en res de la basura. Per tant, en situacions extraordinàries d'urgència, hi ha altres mesures que, bueno, que són aquestes, a mi no semblen correctes. Jo m'agradaria la basura i me la guardaria i la trauria quan poguera o li demanaria accés a Neus o un contenedor. Però el que tu vas dir, i si tinc una urgència en la basura, no n'hi ha urgències en la basura. Les urgències estan en la salut. Sí, vaig dir una cosa, és a dir, jo vaig contestar del poble nou. Bueno, això, del poble nou, un dia, serà un repart de contenedors. Jo no ho faria ni demà ningú que no ho faci, també. Però entenc que en una situació tant d'urgència conforme a habitatges o de la teva urgència, a partir de part, per a mi no n'hi ha urgències, n'hi ha solucions també. Jo no vaig referir en ningú moment d'urgència, simplement que era horari. Horari. En aquest moment a mi em va de casa. Però jo insistís que no és horari. Els horaris també eren a partir de les 9 de nit. I si vols, comptem les persones que tiraran la basura abans de les 9 de nit. Jo podria tirar abans de les 9 de nit. I va ser molt urgència. Podria tirar abans. Si el meu horari laboral i tot no em permetís, hi ha uns contenedors que sí que recomana que es tiren a certes hores per el tema de dolor, perquè sabem que així damunt en estiu pots fer molta olor, però estaven ahir si la gent no podia estirar. Mira, jo dir-vos que... Jo vaig l'altre dia, no sé si va ser divendres, però dijous vaig veure la notícia que Ciutadans de Tula Moraira són els primers en reciclatge. Ah. Vale. Tenen el sistema que tenien nosaltres, tenen els contenedors soterrats, també passa que s'estan fent campanyes, conscienciant a la gent va tirar la basura quan pot, i dir que igual jo entenc que vosaltres voleu fer reciclatge, jo també som molt partidari del reciclatge, però igual també hi ha coses menys radicals que fan que aquest poble siga el que més ha reciclat l'any passat. Evidentment l'any que ve la pujarà, què hem de fer? M'acabem de dir que, i és que ens hem de fer-ho, sí, que una... coses de la dona, estiren una volta cada 15 dies, però tenim una compressa d'una dona, m'acaben de preguntar
Què fan amb això? Clar, no ho tenen. Se tenen que anar a un altre poble. I això, que jo, acaba de dir que hi hem de millorar la imatge del poble, estic super d'acord, penso que necessita que es millore. Perquè crec que això està, les fotos estan, estic veient moltes fotos i la gent està un poc mosqueta. I que fer vídeos com el poble on viure, que pues, el vídeo estava molt guapet i molt xulet, però que el poble, que quan manse tinguem notícies com que, pues, per exemple, un alcalde va llevar la zona clava, que si ara no tenim aquest problema, o un alcalde fa una baixada d'impostos, o que aquest mateix municipi és el que més recicla, jo sé que vos dic, ostres, que guai. No sols hi ha que fer-se vídeos per millorar l'imatge. Al final hi ha que intentar que les coses funcionen i jo pense que la basura necessitarà un cert temps, però de moment n'hi ha gent que no m'estan replegant la basura i cridé la xica aquesta, jo que no sé ni qui és, ni vull saber qui és. Però, pobreta, perquè no diu res de contra ella. Però que diu, pues, vés a tirar a una altra organització. En l'ASPE crec que és, encara em pregunto què tenen que fer, no ho tenen clar. Pues no queda ni a votar-les. Igual. I per què no preguntem a tu sobre nosaltres o a la... Pues mira, a mi m'ho han preguntat i directament, vull dir, sé que de vosaltres m'ho han preguntat perquè justament ho vaig poder ahir o després d'ahir en Facebook i ho contestava a Melissa, que està dient, li dono un mitès per a la part alta de... O sigui, vull dir, m'ho pregunten a mi, també m'ho pregunten a vosaltres i ho posen en les redes socials i ho posen en tot. Al final, jo vinc a un plenari i li tenen una duda i m'han dit, pots preguntar-ho? I jo m'ho he traslladat i m'ho he preguntat. Però si estàs dient, mira, li contestar. Que se'n vaig a una altra organització. Sense que sigui de preferència. Això no ho vam contestar. Això va contestar Neus. Neus, jo ara li faré... Vale, jo ara li faré un parèntesis. Jo dic que sí, jo dic que sí. És el millor que hi vaig poder passar a aquest sistema. Jo no la faré. Vale, ho dic jo. I té una tia que treballa el que treballa ella, en les setmanes que he treballat, que li se'n va un comentari així no li pot passar. Però el millor que hi pot passar a aquest sistema ni és l'empresa que l'ha assessorat, ni és l'empresa que recull, ni res, que és Neus. Vull dir, hi pot demanar el foc. Això t'ho dic de veritat. Perquè jo flipat en la xiqueta aquesta. Després, jo t'ho demano, per favor, o que facis la lectura aquesta. Avui portem dues setmanes de sistema i tu has vist totes les pegues que he vist jo. Segurament has sentit el que he sentit jo, i inclús que hi haurà persones que muntaran els intents d'euros si no s'ho ciclen bé. Vale. Barbaritats en el sentit tots. Tu demanes campanyes per incrementar el reciclatge. Jo et dono números i no vull presumir de números. 7% de reciclatge. Fa una setmana, 82% de reciclatge ara. Vale? 36%. Si no voleu el número 82, vol tirar del 36. Si vols ganar més, vale, però 36%. Entonces, això són números. Vale? I ja et dic, no vull prohibir de números, però els números són aquests. Per tant, el que queda clar, i el que queda clar és que les campanyes, per moltes campanyes que facis, no arribes més enllà dels números. Ara, que si mos demanes campanyes, que es fa un diagnòstic participatiu del municipi d'Orgo, i un dels diagnòstics del que diu la gent és que la gent no hi estima Orgo. Podríem parlar de molta gent que ha canviat la percepció d'Orgo mitjançant un vídeo, ja que voleu campanyes, per tant també es fan campanyes. El que em negue jo és el que dic moltes voltes, a fer campanyes per a gossos que no saben llegir valencià, ni castellà, ni anglès, i per a persones que per moltes voltes que llegin un cartel mai l'entendran. Per tant, aquest tipus de campanyes entenc jo que estan desfasades i per tant no portaran el seu fruit. Ja tu ho has dit també. Jo no sé si podrà recomanar o tal, també entenc que potser tenim una resolució que tirar la basura abans de la nit. Jo, si no recordo mal, trobo que mai la tira, o almenys des que visc ahir, mai la tira abans de la nit. Vale. És un poc cada un. Per tant, campanyes, concentració, implicació, caràcter propi, etc. Sí que la foto aquesta que mostres tu i que jo t'agraïs, perquè la gent també ha de saber que tot això passa, a les 9:30 del matí, si no recordo mal, això està més net que una patena. Vale. I els operaris i Pau està per ahir, passen cada dia perquè sabem que tenim problemes en l'astre. I en la foto aquesta hi ha un comentari d'una anglesa, però que és una anglesa, que diu en la palmèria o en la plana no tenim ningú problema. Allò està tíric, que allò vol dir que està molt net. Vale, m'interessa la percepció. I tu em dius comentaris, doncs que vulguis, jo te'n puc dir mil i uno de gent que m'ha dit jo no separava i ara separe. A mi és ideal que em recullin la basura en un comerç perquè abans només la recullin alguns.
I tot això, i són els missatges que nosaltres ja, ja hem vingut dient i per això és la solució. Després dius que són mesures radicals. Nosaltres ja hem dit que per nosaltres és una mesura valenta, però ja que molts votis radicals, jo també faig una campanya, es pot dir ara, també del que és el porta a porta, de compromís, ¿vale? Perquè nosaltres al final defensem aquest model. I és una persona que a mi em pots dir radical, però dir-li a una abuela de 70 anys que ja no recorda caminar 300 metres per tirar la basura, o dir-li a un altre cas que sabem que ja no aguanta la basura tota la setmana fins que vingui el fill, tu dime el que vulguis, però jo sé el que som. I sé que és una política correcta. Si vols dir radical, dir-li radical, perquè és un canvi radical. ¿Vale? Però és un radical, per nosaltres en qual sentit de paraula, però tot incluït. Però no hi dir les culpes a aquest ajuntament de que la gent tira les bolses, el que deia Steven, en el camí aixe de l'assegador a Manresa, ni les dones de que l'Ajuntament les tira des de l'Ermita fins al taller del Xapa, ni que es tiren bolses en el Barranquer, perquè això no és culpa d'aquest ajuntament. Això és culpa de 4, 5, 6 energúmenos, i ho tinc mirant a la cara, energúmenos, perquè aquest comportament és indigne de qualsevol persona al segle XXI. Vale. Entonces, no vull culpar un sistema d'això. Vale. A mi m'agradaria dir unes coses, i és que fa molta gràcia els termes que utilitzeu a voltes. Vale. En lloc d'obligar, també podries utilitzar ajudar, ja que és l'únic que intentem fer tot el rato. No obligar a la gent, sinó sempre intentar buscar dissolució. A més, després, jo no sé vosaltres què feu si un vos dia és que he anat a tirar la basura al contenedor i estava ple. Potser li dieu que us aneu al següent. Entonces, si aneu li a dir si el de l'aspre està ple i pot ser anar a la següent cària d'aportació, doncs potser no ho veig tan exagerat. És que a vegades dramatiseu molt les coses, però jo alguna volta anant a tirar el cartó de la tenda antes i si no havia un puesto no l'he reballat fora com fa algú. O com està passant en algunes àrees. He anat al següent i ja està. No, ho has dit antes, que no us havia dit això, que se n'anara a una altra àrea. No sé, no és la millor solució, però hasta que s'adapta, perdoneu, però estic parlant, però hasta que s'adapta el sistema, pues no ho veig tant que exagerat. I després, també m'ho has dit que és una mesura extremista, em fa poc de gràcia, la veritat. No, és també extremista. Si ajudar a la gent, ajudar al medi ambient, és de ser extremistes, pues sí, som extremistes. Són dius, eh? Més? Una altra cosa, la de la personeta de 30 anys, si no pot, antes se desactivava. Cinc persones en tot el poble. Bueno, pues tenies que dir-ho. Nosaltres no sabíem si la persona pot anar o no pot anar. I el informe... I la persona que esperava el fill, pues bueno, pues ara sí que tenen la compresa que tenia sentat. Jo no vaig entrar ahir, perquè vull dir, això són coses populistes, però jo, no sé, la Melissa, la meva germana, tal, no es ven persones tan estranyes, però bueno, vull dir que no ho sé, no, millor... I a mi tampoc, les compreses tampoc m'han fet dins de casa i tal, vull dir, entenc que són gent que en certa manera té els seus arguments, que segurament de la compresa n'hi ha una altra lectura molt més àmplia que el fer de la compresa. Vale. Tot això arribarà i tot això tindrà les solucions, perquè ho ha comentat avui, ho diu en anglès, este sistema... no l'inventem nosaltres, perquè està instaurat en Catalunya, en Balears, en Canàries, en Europa, tal. Entonces, tot això, l'únic que requereix és el que diria Guillem, d'un poc de paciència, d'un poc d'adaptació, de canvi d'hàbits de consum, de canvi d'hàbits socials i ja està. I el que volia fer-los és adaptarà i els que ja els tenien ens va de conya i els que s'han adaptat els va de conya i els que són més reticents, doncs, a poc a poc suposo que aniran adaptant-se perquè al final el sistema que a mi és molt més... és millor. Bueno, no em queda una altra, tampoc hi ha res a un altre que tenies contenent el veig de sa casa. I hi havia olors, hi havia abelles, ja hi havia tot això. I tampoc hi queda una altra, persones com jo, que potser anem a reciclar i després creiem que hi havia una saca d'escombros en el lloc on nosaltres havíem reciclat. A nosaltres... Sí. No, jo no dic que sigui a volta, tu estàs dient-me que no em queda una altra, és a dir, que tampoc m'ho queda una altra aquelles persones que volien el bé per al nostre planeta i que hi havia gent que volia protejava d'aquest bé, precisament perquè es condena els estany 24 hores, 365 dies a l'any. Vale, ja està. En qualsevol cas, jo tampoc sé si esteu en contra o a favor del sistema, perquè sincerament mai he sentit ningú clar si esteu a favor o en contra, tampoc us demanem que es posicioneu ni res, però sí que us demanaria que, de certa manera, tingueu un poc de paciència, perquè la foto eixa que tu has mostrat, que t'heu dit que això era diumenge, això era
dissabte, i això m'han reconegut a mis anglesos de l'ASP, que aquest contenedor, aquest minut, ja ho sabem, estem buscant solucions per a l'organització, però el que passa també ahir és que estan buits i ens en dos hores es desborda. Bueno, entonces, això passa el dissabte i el moment està tot així. I de fet, un anglès m'ho reconeix a mi, diu, és que jo el vídeo dissabte no serà així, i el diumenge ja està així. I per això els operaris saben que van tots els dies a revisar els contenedors. I tenim dos operaris de baixa, vull dir, però bueno, que ja està. O sigui, jo vaig fer una declaració pública a nivell personal meu i penso que hem de centrar esforços en la gent que ho fa bé. I la gent que ho fa mal, n'hi haurà que poc a poc portar-se al terreny que ho fa bé. Però esteu prenent coses que jo ja esperava que tragueu, que segurament són residuals i no pren ninguna foto encara d'un carrer ple de cubos per la nit i els han demà replegat, o de ningú comerciant que diga que jo abans agarrava el cartó i el cremava el bancal i ara me'l recullen. I el fet és que si no volen dades de reciclatge, mirem de pes, i avui no us m'ha dit que hem reciclat el diumenge passat 870 quilos de plàstic quan la tònica general era de menys de 400. Vale? Això vol dir que molta gent, és a dir, pràcticament el doble de lo que n'hi havia abans, o reciclava mal, o cremava ja està reciclant. I això és un motiu que penso que era de dir. Però el cartó també té vida, perquè antes tenia el contenedor, el cremava perquè volia. Bueno, jo no estic dient, jo estic dient situacions que passaran, i el que no reciclava també perquè no volia reciclar. Però el cert és que si voleu no parlem en percentatges, però parlem en quilos, i s'han recollit més del doble de quilos del que venien recollint, i això és un fet molt significatiu. Continuant només un poc més en el tema, és qui revisa que l'empresa adjudicatària està complint el plec de condicions? Qui? Ni el regidor de servici o l'alcalde? Nosaltres també hi ha com jo. Entenem, vull dir, hi ha coses que estan en plec que no s'han complit, que estan en conversa i tal, al final el problema és posar en acció de diàleg i tal, nosaltres ho estem fent de l'empresa perquè ven tota bona voluntat del món. Hi hagi un control sobre l'empresa, perquè clar, una empresa que està cobrant 204.000 euros a l'any, o sigui, el doble del que cobrava antes, ja sé que es deu de controlar bé. I llavors estic parlant de tot el que estem parlant ara, que interessa, i pensi que pot anar bé a nivell de poble. El que són les carreres de poble, a mi personalment, em ve bé que tinguem i que ho obliguen. A mi personalment. Però quan jo estic així, com a regidor, hi ha que veure el volumen de gent que n'hi ha al poble. I una de les coses que n'hi ha és que gent que està vivint fora del poble està tenint molt de problema. Molt de problema, perquè ho posen, no li ho arrepleguen, i en fi, també n'hi ha plegat, o sigui, tampoc. Quizà sigui normal que ara al principi hi hagi problemes, però està hi ha problemes. I el que volia és que el regidor de servici o l'alcalde que s'entere que no tinguem que portar així les fotos un poc, sinó que es vegi que n'hi ha un meneu. Perquè quan dius que van els operaris, no sé quins operaris van, si la gent de l'Ajuntament o van els operaris de l'empresa que se va tirar, perquè l'empresa és la que està cobrant el doble del que cobrava l'altra. I pensa que és feina de l'empresa adjudicatària, no d'operaris de l'Ajuntament a descomptar, que això, si és important, tindre-ho en compte. El que parlen antes de que n'hi ha gent que antes no reciclaven, el que no reciclava antes, tampoc reciclava. Perquè el que tira, dius tu, les bosses, igual antes també les tirava o no reciclava. És que reciclar és una cosa molt personal. I el que ho feia antes, doncs ho farà ara. Que sigui més còmode ara per a la gent del poble que ho poses des de casa, als carrers del poble, no estic parlant de fora, doncs que saps sí. Altra cosa que li comentava era lo de 70 anys. Que tu digues així que hi ha gent major en 70 anys que havia d'anar a desplaçar-se 200 o 300 metres a tirar-ho, ara n'hi ha gent que està vivint fora, que està vivint fora a casetes i té que desplaçar-se 200 o 300 metres o 400 metres o més per aportar el poble i després tindré que replegar-lo. Hi ha empreses que tanquen a les 6 de l'esprat i tenen que anar a les 9 a traure el poal i després guardar-se l'altra volta. O sigui que tot té avantatges i té inconvenients. El que jo l'inconvenient més gros, el que li veig de tot, és que per el doble del que paguem antes, no sé si el servici ho compensa. Pensi que s'hauria pogut provar antes a 3 millors que no ens costaren el doble del que paguem ara. Vale, acaba ja. Acaba i t'agraeix si torneu al vostre argumentari, que és el del preu. Nosaltres ja parlem de diners en altres moments.
I també, el que hem comentat antes, es va pagar 1 milió d'euros, si no recordo mal, de la plaça de pilota, que en la mà aquesta és allò. I en la mala solució arquitectònica que té, perquè avui és un espai digne i agradable per l'Orba, es va pagar 800.000 euros per un centre cívic que està buit. I de tot això podem parlar molt i llarg, però penso que no és el cas. Vale? Vosaltres torneu al vostre argumentari de diners. Voleu resumir tot ahí, a mi em sembla bé. Jo ja em dic que pagar per comoditats de la gent, perquè la gent sí que i tal, pues, si n'hi ha que pagar més, es pagarà més i després es fan els números. Vale? Però torneu a l'argumentari d'això ja, i a mi m'alegra, vale? Perquè al final és el que us importa. A la gent de fora no li ho arrepleguen, no li ho arrepleguen a la gent que li s'oblida. Els operaris no saben si s'hi viu fora o si viu dins. No s'arrepega a la gent que s'oblida. Pot viure fora, pot viure dins, però no és la gent de fora. A la gent de fora, o a Guillem, o a mi, o a qui siga, perquè l'operari passa i no se'n recorda. Vale? A la gent de fora, quan tot aquest coratge ne passa, ella sap que té codis d'accés, que s'estan donant codis d'accés en l'organització de Port d'Orba, perquè molta d'aquesta gent se'n va buscar l'autopista i pot tirar la basura ahí. Vale? Però bueno, això s'està fent de Xina, i de fet molta gent que diu fora, acabar vinguent així, o certa gent dient, m'alegra, perquè clar, jo ja reciclava, i tal, i ara pues, que jo tinc que anar i parar-me a un contenedor i tirar la basura allí, pues, no m'importa. I ja està, vull dir, això és la de les opinions que jo valoro com a positives. Tu dius que el que abans no reciclava, si no vol no recicla tampoc, vale, jo també ho puc dir. Jo dic que abans se venien a recollir 400 quilos de plàstic al dia i avui se n'han recollit 800. Aleshores, tu pots dir missa i jo puc dir una altra cosa, però també no són els números. Vale, per tant, el que no reciclava abans, ara no recicla, pues n'hi haurà un número que no reciclarà, però vull dir que hem incrementat, hem multiplicat per 2 quilos recollits, si no parla de percentatges. Vale. La gent que vivia, que viu fora ara i es desplaça, ara s'ha desplaçat per tirar la basura, la gent que vivia fora, que viu fora ara, vivia fora abans també i s'ha desplaçat per tirar la basura ara i es desplaçat per tirar la basura després, vale, que és com que està en el mateix lloc. Potser estic enganyat, però ninguna de les persones que va a punts de concentració té punts de concentració més d'un lloc que tenia els contenidors. Per tant, en certa manera, també s'ha apropat al servei. Vale? Potser estic enganyat, però penso que era així. Vale? I després, no m'estacaré ahir, perquè sé que també és un error històric del poble d'Orba, però a mi en la universitat, en classe, sempre m'han parlat que el planejament urbanístic acaba tenint repercussions sobre els serveis generals del municipi, sobre l'aigua, sobre la llum, sobre el correu, sobre la mobilitat, sobre la gestió de residus. Jo no soc responsable del planejament urbanístic o del no planejament urbanístic que s'ha fet així. Vale. Aleshores, hi ha situacions que són complicades de gestionar, no pel tema que s'ha canviat la basura, sinó perquè no hi ha hagut ningú control urbanístic en el municipi d'Orba. I, en certa manera, ahí cap de la postura. Una puntualització, sí. Una puntualització, sí, si permets, ja sé, has dit una frase. La plaça Sant Francesc, 1 milió d'euros. No és cert. Són 450 mil euros, dels quals va subestar la part de baix, va subestar la part de baix i va replegar 250 mil euros. I com has dit, t'agraeix que sigui un dels treballs o dels coses importants que s'han quedat al poble. El més important per a mi considero que és la plaça Sant Francesc. És adquirir ahir un pati cèntric al poble. I bé, no pensi que no tinguem ja més en debat, perquè... Els números jo els dic perquè a mi m'han anestit, però tu saps que els vols has parlat de 1 milió d'euros comprant de solars i tal. Jo, senzillament, no ho sé. Ho dic des del coneixement que pot tindre sigui i tal. Si la tu és el lloc més cèntric, més important i tal, per a mi és la hipoteca més gran d'aquest ajuntament i la hipoteca més gran d'aquest ajuntament i la pèrdua d'oportunitat històrica d'aquest ajuntament de connectar el centre amb carrer Valls. Això és una pèrdua per a mi important de connexió de carrer. Bueno, però si vols entrar, però tu hipoteques, això així, en una actuació urbanística que segurament trenca tot l'encant del carrer Valls, que perd la connexió en el carrer Valls, que no té ningú tipus d'accessibilitat per l'altre costat, en el qual es fa un pàrquing baix, que els cotxes precisament no seria el més accessible, etcètera, etcètera, podem parlar sense comptar que a dins la plaça no es poden muntar orquestres perquè n'hi ha perill que això s'afone, sense comptar tots els adoquins que ens cauen, sense comptar les humitats que se creen al vell de costat, sense comptar els problemes que creen els xiquets i les mares sobre els veïns de l'altre costat, etcètera, etcètera. Vale. Però bueno, a mi, continuo dient-ho, em sembla un encert del resultat, ¿vale? Perquè jo l'espai m'he aprofitat, a pesar de no tindre un metro quadrat de sombra. Però bueno, és un espai aprofitat, però en totes les seues de zones. Vull dir, on ve a punt d'anar una plaça ben guapa, ben digna, que servirà per connectar el poble, per atregar llocs de sombra,
per a fer orquestes i tal, o inclús una casa senyorial per a mostrar el poble, la seva història, hi ha una cosa que mos cau a trossos, que era problemes dels veïns, etc. I que afortunadament, afortunadament, els xiquets i xiquetes la prenen de vida. Però bueno, però té tot allò. Afortunadament m'alegra, m'alegra dir que reconegues que està ple de vida. Perquè si jo contara el que havia dit, dos patis particulars, de dos particulars, que volien fer servir un bloc d'apartaments de 30 o 40 apartamentets que s'havien quedat tot el que és l'estructura allà plantat per anys i anys. De tindre allò a tindre, a poder adquirir dos patis a dos particulars, comprar-los, replegar la subvenció de conselleria que ens pagarà un pati, replegar la subvenció per a que ens farà, per a que ens feren la plaça. Jo no sé, que tu em digui ara que pot haver sombres, que em digues que no tenia connexió en el carrer Baix. Et pensa que no va mirar, però la pendent que hi havia allà d'un costat a l'altre, més comprar dos patis més de particulars, és que pareix que vosaltres pareix que el particular l'ocupeu i ja està. No, l'ocupar, el particular i aquí parlar amb el propietari. Vore si vol vendre, vore les possibilitats en els ingenieros i arquitectos. I això no ho hi ha que vore, i això és el que hem mirat. Però d'ahir, a que em digues que aquesta obra no és de les més importants que hi ha al poble, per la situació que estava i per particulars, que era de particulars, no, simplement m'agradaria fer unes preguntes al Partit Popular, no puc tenir que me les contesteu. Bueno, és, primer que res, vau obligar la gent a tindre contenedors amb olors enfront de casa i no vau fer que la gent complís els horaris? Vau obligar a la gent a anar a llocs específics quan antes se'ls arreplegava davant de casa la basura? Vau obligar, ja que us agrada tant utilitzar la paraula que estic utilitzant també, vau obligar a que comerços que generen molts residus tinguin que agafar inclús el cotxe perquè no podien agarrar totes les caixes per anar a tirar la basura? Vau obligar la gent a tirar resta en un joc on posava orgànica perquè no tenien una opció on posar resta? Perquè a la vegada que sou extremistes i radicals sou vosaltres, deu ser mirar. Dos esquadres mil euros. Vam donar la llibertat de que la gent m'alegra que l'ordinança no. L'altre dia em va dir Villar que ahir en la plaça de l'Empedrat hi havia una zona de càrrega i descàrrega i que no la feien complir. Cosa que jo a la policia li he dit diverses voltes que estic atento. O sigui, que sí que els dic que ho complisquen. Nosaltres en l'ordinança posàvem uns horaris per a tirar la basura i no ho feu complir. Aquí li hem de demanar responsabilitats. Perquè tu estàs dient que tenien llibertat, però vau fer una ordenança. Entonces, o vosaltres ho feu mal, o la policia ho feia mal. Jo dic, la plaça d'Empedrat hi ha tres puestos. I si ho dius, no fa molt de cas, te ho asseguro jo. O sigui, que veges com ho dius i a qui ho dius, perquè no fa cas. A part que aquí vol dir, que ens plega. Jo, a veure... Jo contestaria que no podia tirar abans de tirar. Que sou extremistes i realitat. Sí, en qualsevol cas, dues coses. Torneu a l'argument dels diners, a mi m'alegra. Torneu a l'argument que vull reciclar el recicle, a mi m'alegra. I quan he fet discursos d'aquests motius, jo m'estalvia tot l'argumentari i voldria fer bons d'aquestes coses. Segona pregunta. No, no. Això, eh? Bueno. Ah, yes. Gràcies, Sole, perquè el que he dit en molt haver sigut suficient, en un perdó havent tingut prou, però m'ho van quedar esperant-lo. Que em digues que no sabies que anava a anar tota la comitiva, no m'ho crec, perquè sí, perquè tots els partits funcionen igual, perquè vosaltres un està dins del grup de secretaris d'organització, de compromís, de la Marina Alta, o estarà... igual com del PP o igual del que sigui, igual com estic jo, jo estic a un grup on em diuen vull bé, vull va Ximo Puig a Ondara, que vull anar que vaja, i llavors vull va
la consellera de Sanitat d'Ènia. Vull dir, això ho tiri tots els partits i que m'ho negueu, pues, sincerament no. Jo no ho negueu, però bueno. D'un altre costat, el tema de Marçà, Valdoví, quan ells vinguin a actes de partits, és normal que no m'ho reviseu. No són partits. Com no és un acte de partit? Marçà era una pilota. Però ara era un acte de partit que estava guanyant el partit. No, Marçà és final del de la porta. Els premis de la porta. Però ho va un cert del tipus de compromís. Està. Jo vaig dir, Melissa vos va convidar a Cid en un canari que tenia. No, no. M'han convidat. A mi de la partida de pilota. De molt t'has anunciat en el de sota, en el grup de compromís. Està fet el resort, sí, però bueno. Clar, però nosaltres no, ja no ho veiem com un... Com un acte de compromís, és un acte de compromís. No pensé que era un acte de compromís. És igual com quan com ha dit el Valdoví a la fireta, no diguem res perquè entenem que és un acte de compromís on esteuen regidors i d'altres pobles i diputats d'altres pobles, igual com esteu aquí, però podeu estar a Pego, podeu estar a Peregrino, podeu estar a qualsevol altre poble en actes del vostre partit. Però una cosa són els actes del partit i una altra cosa molt diferent són els actes institucionals. Que en el moment que saps que el president de la Diputació i que van a vindre des del PP, el Partit Popular van anar, perquè si vinguera, si vera, si pot haver vingut el president de la Diputació i el president de la Generalitat, haurem anat, ho sabia, tot, jo ho sabria i haver anat, i els que s'hauria pegat mal hauria sigut ells, era el mínim. Jo dic, probablement, ni jo m'havia deixat la feina per anar, ni Steven tampoc s'havia deixat la feina per anar, però no vera, no, ja de cara a nosaltres i al resto de la gent no vera la mateixa imatge, perquè la imatge que dona és clara, la imatge que dona és que com que el PSOE està en contra o que passa o el que siga respecte al camp de futbol. I sí, vaig a dir el perquè. Vaig veure un pleno del camp de futbol i tots van votar a favor, Marro van votar a favor, jo no vaig dir el pleno. Però estava Steven i Marro sí que van fer alguns matisos. Doncs es dona un poc a entendre com que el PSOE, que va fer els matisos però va acabar votant a favor, no està a favor. I això és mentida, i sí que està a favor. I no és que siga ahir, és que Marro, igual com Morat, igual com el Partit Popular, ho portàvem també dins del programa electoral. Que Marro no ho portàvem. Bueno, Marro no ho portàvem. No, no, Sergio, no farem el que ens esperen. Bé, sí, no ho portàvem, però al final... Jo vaig dir que amb els propis no ho faria. Al final, tu vas fer els comentaris l'altre dia, però bueno. No, jo no vull mentir ningú, vull que fos papi d'una nana, però... I nosaltres hem de subir el moment, eh? Al final estarà clar que els tres partits volíem el camp de futbol. La imatge que donava era aquesta, era com que nosaltres havíem tirat arrere o el que fora. Donava aquesta imatge. Entonces, que menys que després de que ara no es queixem, el més fàcil hauria sigut dir no, el PSOE també està a favor, perdoneu que no el vols convidar. Però en contra d'això, que avui serà l'argumentari que si patatín, patatant, que si estem futbolitzant la política o polititat del futbol, el que vull dir-li, no és qüestió del futbol, però van dir que és qüestió de tot en general, i és qüestió de que en un perdó era bastant i no vau ser capaços, que en moltes coses no sou capaços de demanar perdó. I en una simple disculpa són coses que s'arreglen i que es queixin. Però a vegades pareix que a l'ego vos pot i vos costa demanar disculpes. Continuem la següent o...? No, contesto. Ni costa demanar disculpes ni costa demanar les coses, per favor. Pensa que és així. Ja t'ho veig. Per a mi era un acte que sincerament era totalment prescindible. Però bueno, jo sé com funcionen els partits i també he dit el que calia dir. Que la estructura orgànica de compromís, el millor als dos jefes del partit de segons diferents zones, no estan d'acord amb mi, sincerament no va a mi. I entonces a mi, que en certa manera em traguen a passejar, doncs són coses que m'incomoden. ¿Vale? Per tant, a partir d'ahir, el que vulguis. Nosaltres demanem perdó, mire una volta sempre que entenem que s'ha de demanar perdó, perquè vull dir, jo millor entens que és prepotent i tal, perquè entenem que el perdó té un significat i va associat a una intencionalitat. Jo no tinc ninguna intenció de que desaparegueu del mapa, t'ho dic així a clar i ras. Jo no tinc ninguna intenció. De fet, si veres a tot el pitote que es munta, us convida. I de fet, en properes ocasions us convidarà per estalviar-me tot això. Però clar, no vulgueu que demanem disculpes en coses que pensem que no són. Tu saps que jo reconec l'errada. Si això sou tu, jo us sap part. Perquè jo immediatament després us envieu un missatge als portaveus i us dic que ha passat això. I això és una mostra, vull dir, tu pots veure totes les mostres que vulguis. Jo, a ningú, i he parlat d'entendre el futbol, a ningú m'ha dit que el PSOE s'ha desmarcat, que el PSOE no ho volia i tal. Jo no sé tu què t'han dit. Però bueno, si ha passat això, a mi no m'ha passat, jo, que ho dic, que s'hi van de tot.
el camp de futbol es demana en una subvenció que després vos votem a favor. ¿Vale? I el camp de futbol es demana, nosaltres diguem, el que diu Paco, que no farem el camp de futbol, i ara li poso un parèntesi a no ser que n'hi ha una oportunitat com esta. ¿Vale? Però aquesta oportunitat té la seva història també. Però bueno, en tot cas, no és el moment d'això que es desmarqueu. Tothom de dir, si ara ho sabria, estaríeu aplicats. I com reconeix l'error, que no és el mateix que la intencionalitat, l'error, vos dic a Paco i a tu, ha passat això. ¿Vale? I potser, ara després ho estava pensant també i tal, i dic, bueno, pues potser es va cometre un altre error, diguem-nos, anunciant-nos una cosa que no era formal. Però jo el que volia anunciar-vos és que havia hagut un anunci allí que jo ni m'esperava, perquè clar, jo justetet, el dissabte abans, volia parlar amb Gerard, i Gerard m'havia dit, hasta març res, ell mateix dia m'havia dit, hasta març res, i ja està. Però bueno, ja ho he dit. No demanarem perdó, sí que reconeguem l'error, ¿vale? Però no demanarem perdó en el sentit que no hi ha intencionalitat, i que ho repetís ara, que no hi ha ninguna intenció de desplaçar-vos i que ara, quan passen coses d'estres, vos evitarà i ja està. Però bueno, no té més misteri. Jo ho reconec públicament, les subvencions després, i ho acaba de dir, la gestió va començar el Partit Popular, nosaltres, l'Ajuntament, de setmana de subvencions, si vosaltres esteu governant des de 4 anys, doncs l'executarà vosaltres, o el PP, o nosaltres, o qui sigui, però fi de comptes, l'instal·lació serà municipal. I jo també entenc que quan es pacten coses en Diputació, doncs Xulvi i Gerard, en certa manera, també parlen i tal, i es negocien coses. Vull dir que, per tant, ahir quedeu, però no és... Ni la intencionalitat, ni jo veig la imatge que vosaltres esteu dient que s'ha vist. Si vosaltres la vegueu, esteu en el vostre dret, però jo no l'he vist a ningú. A mi ningú m'ha dit el PSOE, no estava en la foto ni res. De fet, m'han dit comentaris al contrari. No, és que tampoc no sé. Ja, ja, però vull dir, però jo no dic ni que estigui ni que no, sinó que la intencionalitat. Puc afegir una cosa? No. No, lo de la tarjeta i lo de la partida de pilota no eren actes de partit, eren actes institucionals, ahir sí que vos van convidar. Sí que és veritat que després se'l van posar en el Facebook a massa, però després, perquè també m'ho van confirmar a mi la setmana d'antes o a la Xina, el plenari ja havia passat. I bueno, tampoc ho vam veure resta de gent, estava convidats a la partida de piloto. I a Valdoví sí que el vam convidar a nivell de partit, però ja ho dic, després de l'acte institucional, perquè anàvem a dinar i tal. Però això ja era cosa privada del partit, per això vos repetís, no va parlar en l'acte ni res. M'agradaria fer dir que pot ser Diputació, perquè sí, nosaltres podem tenir la culpa d'algunes coses, però pot ser Diputació també té un problema de protocol ahir, perquè em pareix un poc vergonyós que si ve el camp de futbol no m'ho anunci i que aparega així per sorpreseta, perquè jo soc president de serveis i d'espais i jo tampoc estava ahí. A lo millor ho haurà sabut haver anat. Però a mi ell em va dir, demà ve César Sánchez. I jo vaig dir, no, doncs jo em quedé així fent faena. I vaig estar ahí fent faena i després em vaig enterar de tot. O sigui que si ho aguantes de signar, doncs disculpes, però és veritat. Com no era la nostra intencionalitat i no ho fèiem per a fer mal ni res, no havíem demanat disculpes perquè entendíem que no havíem errat. Però bueno, si ho havíeu entès així, no disculpeu. I això, intentarem avisar de tot el que puguem, com crec que sí que estem fent moltes coses. Els actes de protocols segur que tampoc són una cosa que ens agrada, però bueno. Bueno, de totes maneres, ara, al final, la imatge que nosaltres pensàvem que teníem era aquesta, però després sí que és veritat que quan jo em va servir va dir no, nosaltres no pensem així, ni en aquestes diferències que estigueu tranquils, que sabem que també esteu a favor i tot això, que no vull que penseu que ningú mos ha dit res. No, no, vull dir, jo entenc la vostra situació, jo entenc el vostre comentari, ja està. Però l'entenc, la veritat. Jo de conya li vaig dir, jo també m'he de rebotar perquè tampoc m'has dit que venia César Sánchez i no ha anat. O sigui, és que no ho fèiem amb mala intenció. No deixa el camp, seguís que dic. El pressupost que hi ha, 300 i escaig mil euros, és per a fer el camp, no? A veure, la subvenció... Per a fer el camp i els vestuaris. La subvenció es demana per a fer camps i vestuaris. La subvenció es demana en una memòria. La subvenció es coincideix si després es fa el projecte. Aleshores, d'ahir n'hi ha que portar sobre aquesta memòria a valorar, que després la memòria a valorar s'ajusta a nivell de projecte i s'ajusta els números, diu que n'hi ha que portar 56.000 euros, si no recordo mal, per part de l'Ajuntament. S'està tramitant una resubvenció en la Conselleria d'un muntant de 100.000 euros
i en la qual hem demanat la remodelació dels vestuaris. És a dir, ara les subvencions es gestionen, però que tinc entès de manera diferent, tampoc ho dic, però que les subvencions ara tu pots agarrar una subvenció per un projecte i una altra pel mateix projecte. I és un poc lo... No, este és el preferit. Sí, sí, són compatibles. Igual que la Castellet i tal. Entonces, si es concedís la subvenció dels vestuaris, si aconseguís o no aconseguís, després s'ajusta la memòria a lo que és l'import subvencionable. Sí, la licitació, i s'ajusta al camp, al ballat, no sé, altres coses que queda fora de memòria que són necessàries, perquè si no passa el que ha passat ara en la del camp d'Estupé, per d'alguna manera, que n'hi ha un pressupost de vora 10.000 euros en una taula per posar unes tanques que no estan incloses en el projecte. Tot això estarà justament clar. Però s'està treballant en una resolució de vora 100.000 euros per fer vestuaris. Import màxim, subvencionable. No n'ha d'imprevistir. Jo em referia que s'hauria de pensar també en alguna espècie d'accés, perquè al final jo trobo que en el tros que té el camp de futbol es quedarà molt curtet i tindrà que agarrar el tros de carretera. Llavors s'hauria de buscar un altre tipus d'accés, pàrquing, a fer-li ahir per a poder-ho fer. Però a mi encara es pot jugar a lo millor en el tros que ara és pàrquing, que siga l'accés, però al final s'hauria de mirar ahir de fer-li un altre accés o de fer un pàrquing fora i que s'entregui directament caminant a tot el recinte o alguna cosa. Sí, totalment d'acord. El pàrquing s'ha d'estar mirant bancals, n'hi ha un que s'ha descartat ja directament perquè és una obviera, després també n'estiguem parlant de voltes de l'accés per darrere, ja està. N'hi haurà opcions i tindran que arribar en la mesura que puguin arribar. També és cert que Denia tanca el poliesportiu i el fa peatonal i allò és una flipa. Ara és una flipa, no dius tu el pàrquing dins les hores per fora, vull dir que no és persistir del pàrquing dins de l'hora. Però és dient que es busca un accés aparcar fora i no hi ha. Al final s'hi ha de mirar. Ara el segon tema és el tema de la basura. De qui va ser la idea de posar soles? Perquè en un principi no era la idea de posar dos casetes a l'aspre, perquè l'aspre estem parlant que té un tamany, té una mida que és quasi la meitat del poble, en xalets, i tindre soles el que té. Clar, pot donar la impressió que com antes tenia a la part de baix i a la part de dalt els contenedors, que no passen això, però molts d'ells, molts dels residents d'allí, potser si s'inicien per la rotonda paraven a tirar de la rotonda o si s'inicien per les metges paraven les metges, clar, si s'ha mirat soles en el que tenen allà baix, es queda molt curt. I en el que tenen és que es queda curtíssim. I en dos, també vol dir que va quedar-se curt. Si aneu a mirar d'ampliar, no ho deixeu en dos, més val que ho feu en tres o que la que feu, la pròxima que feu la feu doble, perquè va quedar-se curt, perquè ara està vivint menys gent de la que podrà venir en estiu. Ahir és cert que n'hi ha una errada de dimensionament, n'hi ha una errada de dimensionament de fer aquesta caseta, a partir d'ahir això existeix i deriva dels problemes que n'hi ha ara, però que comentava ara Paco en els plecs de condicions n'hi ha 5 casetes, però s'han construït 4 i mitja, no? Perquè una s'ha equipat. Entonces, ahí falta un import per construir, perquè també és cert, com abans hem dit, que les casetes les pagaria conselleria, però conselleria al final d'any, en cap pressupostos i tal, conselleria no ha fet l'aportació de les casetes, i ara mirarem de veure si es pot fer una altra línia. Però el cert és que n'hi ha uns plecs que diuen que s'han de construir 5 casetes per un import de 36.500 euros, si no recordo mal, i que a més i el restant li hem demanat ja a l'empresa que construïsca una altra caseta. Una altra caseta que anirà dalt de tot de l'organització en el camí que dona cap a Porta d'Orgo. I no sé si serà la millor ubicació o no, però és l'única que hem robat. L'ASPE està al planejament aprovat en els primers subsidiaris de 87, que si tu mires els planos donen risa perquè no tenen res a veure amb l'estat actual. Allí s'han donat llicències, s'han ubicat res, etc. Les seccions de dotacionals són les verdes que estan col·locades dalt de tota la muntanya, i deixin com la Palmèria té les seues dotacions dins l'organització, o la Folla o tal, tenen totes les seues dotacions clarament definides. Allí l'única dotació clarament definida que hem trobat és aquesta parcel·la, la resta és muntanya. I això també ho té un poc en la línia del planejament urbanístic, que no és que estava ocupant a Paco, sinó que va tenir una història de planejament urbanístic, i és la que és, i és inevitable. I aleshores es posava una caseta aquí, a
a disposar d'una caseta suficientment gran, estem parlant d'una caseta de 70 metres quadrats, quan el contracte pensa que n'hi ha 15 metres quadrats, en tot això. També estem dient al servei que si coneixen persones que m'ho diguen, perquè nosaltres ens empatitzem a l'organització i no coneguem una altra parcel·la disponible. Vale? També pensem nosaltres que és la millor, que... això és el que està passant, sabíem que podia passar, també és cert, i pensem que aquella zona que està en el camí, que se'n va cap a Puerto d'Arco, és la millor, perquè també ajuda l'intendent del territori a descongestionar l'Orbeta. Si aconseguim que els habitants de l'Aspre, això li diuen des de sobre, canvis d'hàbits quotidians, tiren la basura en el mateix viatge en el qual se'n va andar a Badenia, perquè això passa, si tenim un punt de concentració de contenedors allà, aconseguirem també que molts cotxes, quan se'n tinguin que anar, que van andar, tal, se'n puguen anar cap a l'illa, que això és estar descongestionant també el trànsit d'Orbeta. Però també és cert que no han trobat més parcel·les i se'n buscarà un altre en aquesta línia. Dades de l'administració seran també, però si conegueu altres zones, més de Déu, però és difícil trobar aquests. Perquè allà on estàvem posant els contenedors d'antes no es podia posar la carrer? No, no, cuide. Es pot posar a mitja carretera, com estan antes. Jo no vull posar a mitja carretera. I ara prou estret, com que per amunt estret i les carrers. He parlat amb el propietari del Càntaro, i van parlar ja la setmana passada, perquè això ve des de la setmana passada, i avui a les 8 del matí m'ha dit que no, deixa posar a dins del pàrquing. Aleshores, és el que n'hi ha. I en tema d'això, hi ha zones de fora del poble, jo el que pensava que referia Paco antes eren zones de fora del poble que sí que seguissin caminant tots els dies 150, 200 metres per a tirar la basura tots els dies, sense tindre un punt on tirar-la. Quin és? El massiu té el punt de concentració. Però on té? En casetes que ho tenen a més de 200 metres. Sí, sí, però vull dir, però que sempre, el que dic jo és que aquest punt de concentració que té el massiu sempre estarà més a prop. Jo no dic que sigui la millor solució, però que sempre estarà, el que vull dir és que abans de desplaçar, ara es desplaça menys. Vull dir, jo sé que a ells la vida en la basura s'ha canviat poc, però sí que el dic això, que el que tenia a dir jo és que la gent que es desplaçava antes i es desplaça, vull dir, la gent que es desplaça ara i es desplaçava des. Antes, per exemple, el que diu el Massís, en un mateix viatge podia tirar la resta, orgànic, el plàstic, el vidre i el cartó. Ara no, ara cada dia... Això podria fer-ho qualsevol persona de l'Orbo. Ja, però ara cada dia han de fer aquests metres cada dia, no una volta que ho tiren. Bueno, entenem que són persones que marxen. Ja, no, està clar. I per sort, ara que són, la majoria que jo veig són persones joves, no n'hi ha, però... També tenen solucions, també... Nosaltres no recomanem que se'n vagin a àrees tancades, però que si una persona, en certa manera, es posa molt cabuda, molt de sang, vol anar a l'àrea tancada i tal, doncs a mi es pot estudiar la situació i si no us ho considera oportú i se donen accés a una àrea tancada, l'Aspre, Porta d'Or, com a Capçons. No, si jo sé de gent que sí que donen accés. De tota manera, sí que està el cas, que té que seguir desplaçant. I una cosa que volia preguntar, a nosaltres puestos on s'estan fent aquests punts de conservació, havíeu demanat permís, no? Que ahir el primer que heu de fer és demanar permís per a que pugueu tirar. Bueno, jo entenc que dos cubos, no una parcel·la. Al principi estava pensat en la carretera, allí costat, no creen problemes. Després és el que dic, que cada una té la seva història. I entonces, on no m'ho deixen posant és per a altres propietaris allà al fons del camí i no posar ningú impediment. Que no és una qüestió que el cubo crea un problema en la parcel·la, perquè no ho crea. És una qüestió que la gent està en contra, o que certa gent està en contra del sistema i per tant va fer perquè el sistema no funcioni. I també perquè a la zona del Massiu estem parlant que l'estiu seran més de 30 cubos, que no és una zona menuda. Sí, però bueno, s'està parlant del propietari del punt on està ara, de zones al voltant... I hasta allí siguen el camió o entren els treballadors i vagant? Doncs no ho sé, perquè al principi el camió no entrava. Ara, des que s'ha canviat el xòfer, simplement no sé si entra o no entra, però estan entrant els operaris municipals de l'empresa. Quan ha dit abans, els operaris també referia de l'empresa. I de l'empresa neteja els contenedors. Les tonallades que s'han fet són les mateixes llantes o menys? No sé l'import de l'import, de veritat ho dic, vull ser el d'això perquè ho ha dit Neus a Guillem. No sé si l'he dit per total. Perquè no s'han fet les tonallades ara, gràcies. No, perquè no. Entre la gent que se'n va fora tirant-ho, la gent que ho tira de no fora tirant-ho.
I la gent de fora que m'ho ve tirat. I la gent de fora que m'ho ve tirat? No, no sé els quilos totals, però... Vale, una altra cosa. Però en qualsevol cas suposo que hauran baixat. I han baixat, i el que dic jo és que he incrementat el plàstic. Això ha de dir que si no voleu parlar de percentatge no parlem. Però sí que és cert que el plàstic ha incrementat, quan en total segurament ha baixat. Una altra cosa, la tècnica, Neus, treballa per l'empresa. Neus treballa per l'empresa, sí. Tenen despatxes, naturalment. Sí, és una... Com diria, vull dir, un servei que l'empresa presta a l'Ajuntament, és una figura de contractació normal i corrent que es fa, en la qual l'empresa posa a disposició un treballador a l'Ajuntament, i ja està. I l'Ajuntament li dona l'oficina o el que sigui. És una forma que ve sense, vale? No és una oficina d'atenció al públic conforme que acciona. Vale? És un tècnic ambiental que l'empresa posa a disposició de l'Ajuntament. Clar, m'agrada dir, si acciona de segon despatx, per norma d'empresa... Sí, però no és el mateix. Pues, segurament. El xip que va tenir en la FICAP de l'Ajuntament, això també és el treballador de l'empresa, no? Ells és treballador, sí, a comprar l'empresa. I que ha utilitzat els vehicles de l'Ajuntament. No toca ja tindre els vehicles de l'Ajuntament. Sí, segurament. Però bé, vull dir, en una situació d'aquestes, doncs clar, si intentes solucionar el problema antes que paramos a mirar coses. Sí, sí, vull dir. No vull dir que si va regatar mal en totes les empreses, hem d'anar en totes. A veure, jo no vaig a rajatabla en totes les empreses. Jo no vaig a rajatabla en totes les empreses, que clar, jo vaig a rajatabla en les empreses que mostren col·laboració, entenem que hi ha un cert diàleg, vull dir, l'empresa també per contracte, si no recorde mal, té que recollir els voluminosos cada 15 dies i té un camió disponible per a l'Ajuntament, així, i mos han dit, podeu agarrar-lo com vulgueu si teniu que menjar contenedors i tal, tot en certa manera, doncs això. També és cert que l'empresa està gastant ferramentes de mon pare, vull dir que l'Ajuntament no les tenia, o quan l'Ajuntament no té ferramentes i es demana a Darcy o a Menor, o tal. Vull dir, però són col·laboracions, entenem que s'ha de solucionar el problema sí o sí, ja està. Com a muntatge dels quals, això era part nostra o de l'empresa? Això era cosa de l'empresa, també. Bueno, cosa de l'empresa, recolzar per operaris municipals. Ahir sí, no recordo mal. No t'ho vull assegurar, però em sona que n'hi havia que es computava en operaris municipals. No t'es comptava ja en Paco i en Jocs i tot el que estava, si no recordo mal. De totes maneres, allò va ser dues setmanes en un absolut caos, però no sé, però no tindré que solventar conforme... Però el que parlem és l'empresa amb els ajuntaments. Clar, però és que ara mateix s'ha quedat feina per fer, el Toni se n'ha anat, perquè Toni acabava el contracte i s'envia la documentació a l'empresa perquè la replega l'empresa, cuide, perquè la completa l'empresa. Però en aquest moment, ara tenim un respir, però en aquell moment o es muntaven els cupos o no es muntaven. Ella, però vull dir que s'ha acordat de l'empresa. Sí, és problema de... L'empresa té que tindre ja previst, tindre la gent necessària per muntar-ho. També hi ha hagut una reunió de l'empresa el segon o tercer dia de funcionament i el que dia pago, i l'imputat del plec damunt la taula. I han dit, això és el que diu el plec, i això és el que ha passat i això és el que ho heu fet a vosaltres. Es fa marca les cartes ja damunt la taula, però en el sentit que ara n'hi ha hagut col·laboració per totes parts, però ja s'han posat les cartes damunt la taula. A l'empresa, perquè clar, tampoc volem donar-li una enganxa. Però sí que hi ha una col·laboració, això és cert. Entre el plan i la feina, no te saps, però ja que hi ha una feina. Sí. Hi ha una solidaritat. Però que hi ha hagut col·laboració de totes parts. No sé si de solidaritat can. Dir-vos lo que... Deu planificar si entrar de lo que són les aules de formació. No. De lo que yo voy a enfermar es de que me lo han contestado ya, ya lo único que me lo han contestado era que nadie tenía la memoria técnica era las aulas de secundaria, la ampliación de aules de secundaria. A mí Edu García me va a decir que en el planificar no contemplar res que se haya hecho anteriormente al nacimiento del decreto. Por tanto, esos diners per ese medio no nos van a donar. Me va a decir que ya nos contestaría en el correo. Bueno, pues, hasta la sesión, ¿vale? Bueno, pero aquí pregunto al público. ¿Tenéis preguntas? Per favor, jo no sé si clar és possible, però intenteu que el de les compres i pagueu sigui una volta a la setmana, per favor. Però això no passa tots els dies. No, és cada dos. Això ho entra com a... Compresa 15 dies. Resta cada 15 dies. Això no té com a resta. No ho diguis que m'ho han utilitzat, no ho sabeu. No, no, no. El tèxtil sanitari, tot és que... Jo pensava que espanyols eren tèxtil sanitari, espanyols per xiquets, completes per dones majors i tal. Però s'entén que les compres des de persones, diguem, de nostra generació i tal,
poden aguantar 15 dies. Això ho hemos dit una gràcia. Però els pañals sí que van ahir. Sí, sí, sí. Eso se replica 4 días. Ignacio, pueden aguantar 15 días, pero la olor no se aguanta. Bueno, voy de, en casos así. Voy de, es que yo, claro, también me suele a mí que desaparecería del sistema. Yo también dije que una vez por semana estaría genial. Vale, ho parleu en Neus i Neus també ho parla. Bueno, és el que diu sempre, jo mai vull parlar de números, però si després els números com siguin en la línia que nosaltres es volguin que siguin, també haurem de decidir on volem aportar aquests diners que esperem tindre. Aleshores, potser podria incrementar-se la llei en aquesta línia, no ho sé, però és parlar per parlar. Sí, si n'hi ha problemes, la voluntat del sistema és que no n'hi ha problemes. ¿Vale? Si algú té problemes en casa, es parla amb Neus. I Neus per la decisió que tindria de fer. També és cert que si li se dona un tíquet, una pegatina de ser que dona una persona amb tota la bona voluntat del món, i després si s'acaba, comença a tindre problemes en el sentit que no recicla bé, que s'aprofita per raure les compreses tots els dies que n'hi ha servei, vull dir que no s'ho creu ningú, que tots els dies del servei tenen compreses i tal, doncs es prendre accions, però la voluntat del sistema sí funciona bé. Els pañals, no sé si t'ha manat de tíquets, però si no en té, t'hauria de manar. No, ha sigut...